Hola, bona tarda a tothom. Què tal? Encara continua venint gent i ens van arribant preguntes, però anirem començant aquest Consell de Barri. Ja hem fet uns quants a Can Baró aquest mandat i cada cop van més carregats de temes, perquè clar, l'acció municipal avança, anem concretant coses, no?, amb tots vosaltres i cada cop hi ha més temes dels que fer retorn, no?, perquè cada cop hi ha més qüestions on es va avançant feina, quasi tantes, no?, com les que queden també per emprendre, no? De fet, en un barri com aquest, doncs la feina no s'acaba mai, no? I com a veïns i veïnes, doncs us agraeixo que avui estigueu aquí per continuar, no?, doncs treballant tots els temes que són importants al barri. Avui el que farem, parlat, no?, amb la comissió de seguiment, sabeu que cada Consell de Barri es prepara prèviament amb l'òrgan que s'anomena la comissió de seguiment. És un espai on estan presents les principals entitats del barri, no?, i que han decidit ser-hi, i que conjuntament amb l'administració doncs preparen una mica quins són els temes doncs que es consideren entre tots més importants per poder-los parlar, no?, al Consell de Barri. I doncs en aquesta comissió de seguiment es van comentar diferents qüestions que avui, no?, doncs hauríem de parlar entre tots. Doncs a part, no?, m'acompanyen el Vicente, ja el coneixeu, que és el gerent del districte, el Jordi, que és el nostre tècnic de barri, aquí a Can Baró, el Pau González, el conseller tècnic, i el Fernando, que és el conseller, no?, doncs d'aquí de Can Baró. Diguem, la part política, no?, i aquí la part tècnica, no?, de personal del districte, una mica, no?, doncs el servei, no?, dels barris i concretament d'aquest barri de Can Baró. Doncs us comento un momentet quins temes parlarem avui, no?, quins temes han sortit a la comissió de seguiment, i després, no?, de que tractem tots aquests temes, doncs també, doncs, hi ha, com sempre, ja sabeu, el torn obert de paraula, on doncs us podeu fer arribar les vostres preguntes a partir del formulari que teniu a l'entrada. En primer lloc, perquè farem una mica informacions i retorns sobre l'anterior Consell de Barri. Hi ha diferents temes, ja siguin grans o petits, que es van plantejar a l'anterior Consell de Barri, que va ser, quan va ser? El maig. Va ser el 16 de maig. Doncs hi ha diferents temes que vosaltres vau plantejar el 16 de maig, i us direm, no?, doncs alguns d'ells com avancen, com evolucionen i què és el que es pot fer, no?, en tots aquests temes, no?, que dèiem, vale, doncs ho apuntem i us direm, no?, doncs us explicarem una mica què és el que s'ha pogut fer i què és el que s'ha pogut avançar per part del districte en aquests mesos. Després, també comentarem, o sigui, altres temes, no?, més grans. Doncs no fa gaire vam fer una reunió doncs, molt multitudinària, amb molta assistència, aquí mateix al Casal Pirineu, sobre el tema de Tres Turons. Potser molts de vosaltres hi éreu, de fet veig algunes cares que sí que hi éreu, no? Però com que potser no hi éreu tots i és un tema, no?, d'interès per tot el barri, comentarem una mica doncs com està aquest procés. I també un problema amb fibrociment que hi ha al parc, no?, dels Tres Turons. També comentarem una qüestió, no?, de la constitució del grup de treball d'Impulsem Can Baró. I un altre tema que també es marcava des de la comissió de seguiment
era el tema del transport públic a Camarón. I després d'aquests temes, doncs ja anirem al torn de paraules, no, els temes concrets que vosaltres heu plantejat amb el formulari de control. Vale? Llavors, començo comentant que després ja donaré la paraula a l'Eduard, que farà una mica... Sí, a l'Eduard i al Fernando, que faran el tema del retorn de l'anterior Consell de Barri, i jo us explico una mica què és el que hem parlat, no? sobre Tres Turons i la plataforma que hem constituït aquí al Barri. Doncs sabeu, no?, que hi ha, o sigui, fruit de tot el procés de planejament de Tres Turons derivat, no?, de l'última modificació de planejament que es va fer el 2010, doncs estava previst la construcció de diferents habitatges aquí a Can Barçó. ¿Vale? Quan des de l'equip municipal, l'equip del districte, vam habilitar la plaça, no?, la placeta al costat del carrer Tenerife, i vam acabar, no?, de les pistes, no?, doncs tot aquest planejament ja era conegut i ja vam començar, no?, doncs a parlar una mica què es podria fer, no?, doncs, sabent que hi ha aquesta planificació vigent que, doncs, implica la construcció de diferents habitatges de reallotjament. Opo, què feu amb els micros? Que s'ha quedat sense veu. Vale. Doncs d'aquests habitatges de reallotjament al Barri. Doncs un cop, no?, examinat aquest planejament, que com deia, no?, doncs venia de 2010, i tot i que aquests habitatges no s'havien de construir durant aquest mandat ni tampoc estava pensat construir-los ara, no?, aquest mandat, el que sí que estava pensat, no?, doncs era concretar aquesta planificació, aquest planejament, no?, aquesta previsió de construcció d'habitatges a Camp Barçó. Llavors, la feina, no?, que havíem de fer era com concretar aquest planejament. Donat també, no?, doncs, l'èxit i la bona acollida d'usos, no?, que en un principi, doncs, es van plantejar com a provisionals i que creiem, no?, que tenen un arrelament al barri, no?, que és molt positiu mantenir, doncs veiem que és possible plantejar durant aquest mandat la concreció d'aquest planejament, no?, que era l'única feina prevista, o sigui, en cap moment ha estat sobre la taula la construcció, ni està ara la construcció en aquest mandat, doncs sí que podem plantejar la concreció d'aquest planejament, d'aquesta construcció de nous habitatges de protecció oficial, doncs sense alterar, no?, aquestes peces esportives i de lleure, no?, que ara, doncs, estan aportant molts beneficis al barri de Camarón. Per tant, quan es faci la concreció d'aquest planejament, no?, doncs la idea serà transferir edificabilitat a altres espais, no?, del barri, potser espais en la part alta, però també altres espais, no?, en la part baixa del barri, on poder construir aquest habitatge de reallotjament, aquest habitatge públic, no?, de protecció oficial, i alhora, no?, doncs mantenir els espais públics. El planejament previst preveia també espais públics, així com també equipaments, no? O sigui, el que no preveia, no?, doncs era exactament aquesta plaça o aquestes pistes, però com que el planejament previst, no?, doncs ja incorporava espais públics i equipaments, no?, doncs és possible moure aquestes peces, no?, i continuar amb una previsió on la concreció d'aquest planejament, no?, com deia, s'efectuï sense tocar les pistes i sense tocar la plaça, no?, però seguint endavant amb tot el planejament, no?, qüestió que a més, doncs, compartim amb diferents agents del territori, no?, diferents
associacions i entitats, no?, que ens van fer, doncs, una mica partíceps, no?, d'aquesta qüestió, i que clar, que ens reclamàvem que a l'hora de concretar aquest planejament, no?, tinguéssim en compte aquesta demanda. Per tant, ara el que esperar és tot un procés participatiu, doncs, de caire tècnic però també polític, on participaran diferents entitats del barri, per veure, doncs, com es fa aquesta concreció. De cara, no?, a com són aquest tipus de processos administratius, no? O sigui, nosaltres com a administració, el que fem, no?, quan es fa aquest tipus de transformacions, una de les formes escollides, no?, doncs és un concurs públic, no?, on es presenten diferents equips d'arquitectes, planejadors, etc., que fan propostes sobre com ha de ser el planejament, no?, que finalment executarà l'administració. Per tant, abans de que surti aquest concurs, el que farem és un procés per recollir, no?, doncs, quines són les millors idees a l'hora de transferir, plantejar, no?, aquests habitatges, aquests espais lliures, no?, i aquests equipaments, i que quan els experts, no?, o sigui, els arquitectes, els de planificació, facin el concurs, no?, o sigui, aquí, doncs, hi haurà diferents equips que hauran de participar en unes bases, no?, que publica l'administració. Doncs la nostra idea, no?, és que en aquestes bases estiguin incloses les conclusions del treball participatiu que fem aquí al barri de Can Baró, específicament per aquest àmbit. Vale? Doncs aquest serà un procés que comença en breu. La primera reunió tècnica, doncs, en principi ja és aquest mes, oi? És aquest mateix mes d'octubre, i a partir d'aquí, mira, em diuen que és aquest divendres mateix, amb la qual cosa, doncs, a partir d'aquí començarem a concretar i a donar les pautes als diferents equips d'arquitectes que es presentaran a aquest concurs i que finalment, no?, doncs, una de les propostes serà la guanyadora. Però la idea és que totes les propostes que concursin tinguin en compte, no?, doncs, quines són les demandes del barri, no?, i el manteniment d'aquestes zones d'equipaments i d'equipaments, sí, equipaments i d'espais verds. Vale? Doncs aquest és, de manera molt resumida, no?, el que es va parlar en aquella reunió específica que vam fer aquí al Pirineu per tractar aquest tema, i, doncs, a partir de les entitats de referència, associació de veïns, no?, altres, de la plataforma, no?, doncs, podeu anar obtenint informació, perquè seran, no?, els vostres representants els qui participin directament d'aquestes reunions. Bueno, i us anirem informant, no?, en properes edicions de com els Consells de Barri i d'altres espais participatius, de com avança el procés. Un altre tema important, que ara simplement faig un anunci molt curtet, no?, però que vindrà en breu, que també afecta el barri de Can Baró, és la necessària ordenació del parcuent i els seus accessos. Vale? Doncs aquest és un procés que estem treballant amb el districte de Gràcia, amb l'àrea d'urbanisme, parcs i jardins, i també mobilitat, no? Doncs, a part de regidora del Pany Gardó, doncs, també soc regidora de mobilitat, i entre tots aquests agents municipals, no?, els dos districtes on, diguem que, tot i que no tinguem, no?, doncs, com a Horta-Guinardó, físicament el Parc Güell, doncs sí que tot el procés dels accessos ens afecta, no?, i ens afecta també a moltes qüestions derivades del transport públic. Doncs, com que no és una qüestió que es pugui, diguem, primer, que no té cap solució màgica, no?, però que sí, si s'ha d'afrontar, s'ha de fer tenint en compte tots els aspectes del verd, els de mobilitat, i també les qüestions més territorials, no?, que afecten el districte de Gràcia i el districte d'Horta-Guinardó, doncs hem muntat
tot un equip tècnic per estudiar, no?, quines són les millors propostes per ordenar aquest espai, no?, tant la seva monumentalitat, espai cultural, etc., no?, com totes les qüestions, no?, derivades de com s'hi accedeix i de la freqüentació excessiva, no?, que té aquest espai. No? Doncs ja sabeu, Barcelona cada cop més és una ciutat més turística, no?, i això té punts positius, però també té uns impactes en els barris que hem de saber gestionar, perquè evidentment, no?, doncs el que no podem fer és que l'activitat turística, no?, doncs únicament reverteixi, no?, en el guany d'uns determinats sectors econòmics i que en canvi, no?, les dificultats o els aspectes negatius, doncs, els hagin de patir els veïns de l'entorn. Tot i que no hi ha cap qüestió, no?, i repeteixo, aquí no hi ha cap solució màgica, perquè estem parlant d'un espai que volen visitar des de tot el món, no?, amb la qual cosa, doncs, continuarà tenint moltes visites i no serà fàcil d'ordenar. Sí que calia, no?, doncs, posar fil a l'agulla i ordenar diferents aspectes, no?, derivats d'això. Per tant, d'aquí a poc anunciarem una mica quines són les propostes, però seran propostes inicials a partir de les quals, no?, doncs, començarem a fer un procés, doncs, participatiu amb els veïns de l'entorn per poder concretar una mica aquestes propostes. De fet, en aquest Consell de Barri han sortit moltes vegades, no?, problemes relacionats amb això i fins i tot possibles solucions, no?, també que plantejaven els propis veïns. Dir-vos que ho hem tingut tot això en compte i que ara, no?, doncs començarà ho hem tingut en compte per plantejar les propostes generals i que ho continuarem tenint en compte a l'hora de concretar les propostes. Per tant, no?, el que s'expliqui serà una proposta oberta que doncs, treballarem per concretar durant tot el 2018. D'acord? Doncs ara és Fernando. Vale. Doncs comencem amb els diferents temes que van sortir també a l'anterior Consell de Barri, no?, que necessiten també d'una resposta. Merci. Jo seré més ràpid, la regidora. Simplement l'altre dia en la comissió de seguiment explicaven el procés, com estava el procés de l'espai del Pirineu, de les obres. L'executiu s'acaba ara al febrer d'aquest any que comença i per a l'estiu del 18 ja començaran les obres. Ara s'està fent una valoració estructural i una vegada que estigui l'aprovació passarà a el que us deia l'executiu. I després l'altre punt era Raimon Casellas. A Raimon Casellas, ara a mitjans de novembre, ja comencen les obres, estan previstes per a final de juny i ja està. I el pressupost, ja si no ho he vist, però si no us ho comento, és €1.200.000. Respecte aquí al casal del Pirineu, sí que eren 940.000 euros i res més. De paso, el ente que també té un llistat de obres en ejecución. No? Sí. Després podríem passar a un moment. El tema és que va sortir al darrer Consell de Barri. El tema és que va sortir al darrer Consell de Barri. Una qüestió, ho heu plantejat el tema de dèficits amb el funcionament de les pilones que hem col·locat a el que és l'accés de la mia Maria de l'Èrnia. Aquí, bueno, hi ha hagut diversos dèficits de funcionament, que si vols dir m'ajudes una mica a complementar o vols comentar tu directament? Sí, si voleu. Aquí. Hem anat... Jo mateix he anat informant tant a l'associació de veïns com als veïns que ens han anat trucant quan hi ha hagut incidències amb les pilones. Les incidències han sigut diverses, tant per col·lisió de vehicles com la darrera més important ha sigut amb el canvi de proveïdor de telefonia de l'Ajuntament de Barcelona. Sabeu que les pilones aquestes estan connectades a la xarxa telefònica, a través de la qual des del centre de control les poden controlar, i amb el canvi de proveïdor vam estar bona part del mes d'agost sense funcionament. Darrerament, mes de setembre hem tingut incidències pel mateix proveïdor de telefonia perquè anaven amb retard el funcionament de les pilones. Sembla que això ja s'ha arreglat definitivament. Esperem que a partir d'ara funcionin amb normalitat, sobretot en cap de setmana, que és quan més coincideix
que tenim les incidències. Respecte a això, informar-vos també que estem treballant en una modificació de la normativa que vam treballar inicialment per a la concessió de les targetes que permeten accedir als veïns amb els seus vehicles. Ara volem modificar aquesta normativa responent a demandes que havíem de part dels veïns en dos sentits, bàsicament. Una, en facilitar més targetes a la gent molt gran i que reben visites dels familiars i només disposaran de dues targetes. Ampliarem que puguin demanar dues targetes més la gent més gran de 75 anys i també aquelles persones que, independentment de la seva edat, tinguin problemes de salut que facin que requereixin una assistència periòdica per part de familiars, etc. Aquesta modificació de la normativa confiem tenir-la resolta en aquest mes d'octubre i ja informaríem a l'Associació de Veïns i als veïns que ja ens han plantejat un augment en el nombre de targetes que podrien sol·licitar-les. Sobre el mateix espai, en aquest cas l'espai dels Santiaguis, va començar la més presència guardiurbana. Si tu volia informar que aquest estiu vam afegir uns serveis de vigilància i de seguiment nous, diguem-ne. D'una banda, vam posar en marxa un servei d'agents cívics que té la ciutat de Barcelona per diferents punts sensibles, i aquí vam destinar aquest servei d'agents cívics. Aquests agents cívics, als diferents punts on estan per tota la ciutat, que estan a Montjuïc, altres punts, diguem-ne, especial seguiment, el seu horari, que sempre és cap setmana i vísperes, diguem-ne, vigílies i festius, tenen tots un horari homogeni de 5 de la tarda a 12 de la nit. Vam començar amb aquest horari a Tudor Rovira, però de manera excepcional el nostre servei a Tudor Rovira va variar l'horari de manera que vam començar a treballar a les 7 de la tarda fins a les 2 de la matina. Tenint en compte que a la nit, la setmana, doncs hi ha més intensitat d'ús. I aquest servei encara el tenim vigent, va arrencar l'estiu i encara està funcionant. Sí que vam activar també, ho fem cada any, també de juny a setembre, un servei específic, posar en marxa des del districte una patrulla de guàrdia urbana per fer seguiment de 4 o 5 punts que tenim al districte. Un parell de plans que anàvem, estàvem al carrer, i aquest any també vam posar el circuit, la patrulla va circular també des de les 10 de la nit fins a les 3 de la matinada, també cap de setmana i vispres de festiu, també van fer reforç al tro de l'Urbana. És a dir, vam fer un seguiment una mica més extra d'altres anys aquest estiu en aquest punt. Un parell de qüestions més que vam plantejar en l'anterior Consell de Barri era la qüestió de poder incrementar l'era verda que tenim a àmbits de Can Baró, cap a carrers com Tenerife o Budapest. Aquesta àrea verda ja es va instal·lar fa uns anys, seguint uns criteris que tenim com a ajuntament a nivell de mobilitat. És una àrea verda de caràcter parcial, que no agafa a tots els carrers, i hem anat fent ajustos i complementant amb necessitats que hi ha. El que sí que ara tenim aprovat per BCM, que és l'empresa municipal que gestiona els estacionaments, és la incorporació d'aquesta àrea verda al tram que no la té de Budapest que va cap al carretera. Aquest sí que està en marxa, encara no tinc dates de quan és la implantació, però no crec que trigui gaire, i ara per ara tiraríem endavant amb aquesta. I per últim, de qüestions així molt puntuals, sí que teníem una queixa a efectes de rates a Palatge Bismarck. Això amb serveis d'inspecció vam entrenar a fer seguiment d'una activitat de càtering que tenia, diguem-ne, a nivell de permisos, estava regularitzada, i sí que es va detectar un punt negre, diguem-ne, de dipòsit d'aigües residuals, que també es va intervenir i es va reparar per millorar això. Al marge d'aquests temes que he comentat, sí que volia fer esmena, perquè ho havíem parlat amb un altre consell de barri, i és que estem treballant com un projecte d'inversió que pensàvem que el podríem començar fins aquest any i s'han de dir que és intervenir a la plaça de Joan Cortada, que sabeu que tenim aquest problema amb els propietaris que estan sota, que tenen els estacionaments, amb filtracions d'aigua. Aleshores, aquest projecte, ja aquest estiu el teníem acabat, però per qüestions internes des de l'Ajuntament s'ha hagut de revisar i fer uns ajustos per millorar el projecte. Ara sí que ja el tenim acabat, i la nostra idea és que compartirem amb l'Associació de Veïns i els veïns interessats, ensenyarem aquesta intervenció a la plaça, perquè no només serà les filtracions, sinó que també hi haurà algun arranjament més de tipus de detall dins la plaça, accessos i
immobiliari que hi ha a la presó d'Encortada. També ho compartirem amb la comunitat de propietaris dels aparcaments i la nostra idea seria al gener poder començar ja a contractar l'obra per poder-la realitzar a l'estiu del 2018. Aquest és un projecte que pensàvem fer abans però que esperem ja a l'estiu que ve tenir-lo ultimat. I després comentar, si podeu posar la imatge que era a continuació, que és prou clara, informar també que el 30 de juny d'aquest any es va aprovar una suspensió de llicències en el nostre districte d'Horta Guinardó per protegir a nivell patrimonial tres nuclis de tres barris en concret per fer una revisió de quin tractament a nivell de protecció podien tenir determinades finques. Això va afectar a la banda d'Horta, dins del barri d'Horta, a la part del que és el casc antic d'Horta, també uns carrers propers al casc antic, que són els Campamont, Salses, aquest àmbit, no li coneixia molt bé Horta, però agafaria aquest àmbit d'Horta i agafaria d'Horta també el nucli de la plaça Bacardí, la plaça que tenim sota el carrer Tajo, diguem-ne, Lisboa, aquest àmbit agafaria Horta, també dins d'un altre barri que és Font d'en Fargues, això també va impactar a un àmbit que diem Casa dels Periodistes, la zona de les periodistes, un àmbit molt concret de Font d'en Fargues, i també, per això ho volíem compartir aquí amb vosaltres, això va afectar a l'àmbit que tenim, que també diem de periodistes, a Campanó, que agafaria les vivendes que estan encaixades dins entre els carrers Josep Miriam González i Joan Corta. No sé si es veu, està marcat amb el fill. Això vol dir que tot aquest espai queda com congelat, diguem-ne, no es poden autoritzar llicències ni per enderrocar, ni per fer transformacions a edificis, ni fer canvis estructurals, queda tot aturat durant un any, fins al 30 de juny del 2018, en el que l'Ajuntament estudiarà i farà propostes de com intervenir i com fer per poder, diguem-ne, prendre mesures per a aquesta preservació. Això també suposarà un procés participatiu en el que comptarem amb el barri, no?, per explicar aquestes propostes i també els veïns veïnes com ho veieu i ho treballarem conjuntament. S'ha anunciat que ara comencem a treballar amb aquests equips i a partir d'aquí ho anirem de desenvolupar. Pràcticament de la part repescant temes així anteriors ja no tenia. Vale. Doncs, acabat el punt aquest informatiu de temes que hagin passat al barri des del darrer Consell de Barri o temes que quedessin pendents de resposta al Consell de Barri, passaríem al segon punt, que era l'estudi i solució al problema del fibrociment al Parc dels Tres Turons. Aquí em sembla que hi ha una imatge de bé. Sí. Això és fa uns mesos, una associació que són els jubilats de l'empresa Macosa, que és una gent molt afectada pels problemes derivats de l'amiant. L'amiant, l'uralita, generen uns problemes de salut molt importants a nivell pulmonar. A la seva empresa en tenien i, per tant, com que han vist les afectacions a llarg termini que té aquest material, estan treballant a nivell de tota la ciutat com netejar els nostres entorns per no patir els riscos que genera l'uralita i el fibrociment. Fa uns mesos ens van advertir que la zona del Turó de la Rovira, on hi havia hagut les antigues barraques, com ja sabeu, l'uralita era un material lleuger i prou barat, i per tant a les barraques hi havia molta autoconstrucció feta amb uralites, canonades, teulades, etc. A l'hora de fer els enderrocs de les barraques no estava tan sobre la taula el perill que implica el fibrociment per la salut de les persones i, per tant, ara, unes quantes dècades més tard dels enderrocs, ens trobem que hi ha fragments d'uralita en l'entorn, diguem, del que havien estat anteriorment els nuclis de barraques. La gent dels jubilats de la Macosa ens adverteixen i el que fem és iniciar un treball per poder fer la neteja d'aquests entorns.
Volíem explicar-vos-ho perquè, de fet, estava previst que una de les zones comencéssim a netejar-la avui mateix. No hem començat, diguem, però serà demà o demà passat, segurament dimecres. No hem començat precisament per poder-ho explicar avui, poder avisar una mica els veïns de l'entorn. I serà el tros aquest, no sé si es veu prou bé, però serà el tros de tocant a Francisco Alegre, diguem, des de les pistes cap amunt, carrer Tenerife amunt. Sí, crec que la següent és el millor. Aquí. Francesc Alegre és aquest carrer d'aquí. Aquest és Francesc Alegre i aquesta és la zona, el dibuix aquest vermell és la zona que farem la neteja més immediatament, que com us deia comencem demà passat. El que farem, hem contactat amb un expert en neteges de amiant i altres materials perillosos i el que hem fet és seguir les seves indicacions. El que es dirà fent és anar fent, veieu aquests quadrats, són les diferents jornades de treball, més o menys calculem que hi haurà uns 8 dies de treball. El fet de persones treballant amb l'amiant implica unes condicions molt, molt regulades que han d'estar aprovades per l'autoritat laboral i tota aquesta tramitació és la que hem fet fins ara i que ens permet a partir de demà començar a fer, de demà passat, aquestes neteges dels camins. Bàsicament, l'objectiu és retirar aquestes restes d'amiant que tenim amb l'entorn i allà no sigui possible retirar-les perquè realment els fragments són molt petits o la quantitat és molt, molt alta, aportar material net que garanteixi que les persones quan transitem, quan caminem, quan anem en bici o quan el que sigui, passem pels camins, no tenim el risc d'estar en contacte amb les fibres de l'uralita. L'uralita no és perillosa per si mateixa, diguem, sinó que quan es trenca desprèn unes fibres que sí que són les que poden afectar a nivell pulmonar. I per tant, el que es fa és intentar retirar i, si no, tapar-la perquè no pugui sortir a la superfície. Això començarem demà passat. En paral·lel també es farà una actuació a la zona dels antiaeris, que allà el que es fa és hi ha canonades del que havien estat també els nuclis de barraques de la zona de dalt, de los cañones, i queden mitges canonades i el que es farà és tapar amb ciment, un cop documentat per part del Museu d'Història, i per tant confinar-ho perquè no desprengui les fibres. I a banda d'aquestes dues actuacions, que són les zones que hi ha més uralita disseminada, el que es farà també és revisar la resta, no?, de l'entorn per veure si trobem altres zones on també haguem d'intervenir. La idea és anar fent aquestes intervencions. De fet, fa mesos ja vam fer una intervenció més petita de 3 dies, una recollida d'amiant, i ara el que hem fet és intentar fer una cosa una mica més integral amb aquest expert que us deia que ens ajuda a programar aquesta intervenció per evitar els possibles riscos que hi puguin haver per les persones. No, simplement, com sabreu, l'amiant és un material de construcció molt utilitzat i, per tant, en el que és l'espai construït, doncs ja fa temps que existeixen protocols amb molta seguretat, diguem, per manipular-lo i treure'l. Aquí la dificultat és que no es tractava de cap edifici, sinó que es tracta d'un espai natural, d'un parc, no?, i d'amiant disseminat. No? O sigui, abans el Pau ho comentava, als anys 90, quan es van enderrocar les barraques, fa més de 25 anys, no?, doncs, aquestes qüestions no es tenien en compte i, de fet, no, ara, fins i tot ara, doncs, no existeixen protocols de què fer amb l'amiant quan està en una zona natural, no? Per tant, per això hem hagut de fer tot aquest procés, doncs, més llarg, com comentava el Pau, de la mà d'un expert, perquè tot i que amb edificis ho tenim doncs, perfectament apamat, no? I quan apareix amiant en un edifici on l'Ajuntament ha d'actuar, doncs ja sabem fins i tot a quina empresa hem de trucar, com s'elevarà el cost, no? Perquè és molt car manipular amiant.
fer-ho de forma segura, no existia, no, doncs una manera de procedir en un espai natural, no? Però ara doncs ho hem dissenyat, no, de la mà d'un expert perquè sigui doncs totalment segur. Jo no sé si hi ha algun dubte d'aquesta intervenció concreta de l'Amiant i l'Aurelita. Sí? Vale, un segon. Com sabeu, us passarem el micro, que així queda ben recollida per la gravació. Durant aquestes intervencions, els vianants estaran aïllats i es protegirà l'accés perquè aquest pols que pugui aixecar la seva intervenció, que no pateixi aquest senyor que va amb un roset al costat. O sigui, s'acotarà les zones suficientment espai perquè els que passegin per allà no siguin afectats. No? El tema, tal com vau plantejar en un altre moment, la dificultat més gran que se li veu és si són les escales o aquells llocs on s'ha patejat molt. I l'amiant no és una cosa que sigui com el ferro que posa en un imant i descobrir-lo i agafar-lo. Suposo que és una situació complexa. No sé, tècnicament no sé com ho faran, però vindria... Bueno, segur que ho fan, segur que ho fan. Gràcies. Aquí no patiu perquè quan es fan intervencions amb l'amiant s'ha de garantir uns protocols que vetllen per la seguretat de les persones treballadores que estaran allà i també de l'entorn. Per tant, és possible que durant aquests dies, a partir del dimecres, els camins quedin tallats o durant les hores d'intervenció puguin quedar tallats o així, però ja es busca precisament la seguretat de les persones que pugueu transitar per aquests camins, que no quedeu de cap manera exposats al fet d'estar remenant la terra. I per altra banda, en aquells llocs on els trossos d'uralita no són prou grans com per retirar-los, el que es farà és l'aportació aquesta extra de terres netes que garanteixin que l'amiant no pugui sortir a la superfície. Que per això també us deia que són les dues coses. No és només la retirada, perquè en molts casos, després de tants anys de l'uralita per aquí disseminada, no és gairebé impossible treure tots els trossos perquè són minúsculs, el que es fa és confinar-lo perquè no pugui sortir a la superfície. Ja està. Sí, aviam, has comentat en espais oberts. Què passaria en els pisos o els edificis que estan afectats per exemple, baixants d'uralita? I com s'ha d'actuar i què faríeu en aquest cas? Actuaria l'Ajuntament a l'hora de reparar els danys o canviar aquest tipus d'estructures tan antigues? Aquí, en principi, l'uralita no és perillosa si no es trenca, es manipula o diguem, canvia el seu estat i, per tant, aquí, quan es fan obres, sí que és obligatori retirar-la o quan hi ha un trencament o hi ha el risc d'un trencament molt evident, sí que cadascuna de les propietats, diguem, ha de fer-se càrrec d'aquesta retirada en condicions de saludables, diguem, tant pels treballadors com per la gent que viu o treballa o l'edifici que sigui en aquell espai. L'Ajuntament es fa càrrec d'aquells espais que són municipals. Per tant, quan nosaltres, quan fem les obres del Pirineu, descobrim que hi ha un baixant que és d'uralita, l'Ajuntament haurà de fer aquest canvi. Aquí la dificultat afegida, que és el que deia la regidora del Turó de la Rovira, és que no és un edifici, no és un lloc acotat, sinó que és una muntanya on durant dècades hem trepitjat i hem caminat sobre l'uralita, l'hem trencat, l'hem esparcido, diguem, per tot arreu. Per tant, aquí és on està la dificultat, que per això hem trigat més, perquè no hi ha un protocol que digui com netejar una muntanya d'uralita. Això és el que hem estat treballant, per això comencem per la zona dels camins de baix, que és on primer netegem els camins, que és on més transita la gent, i després seguirem avançant. Amb el tema d'edificis privats, això hauríem de mirar-ho cas per cas, si hi ha un risc més evident, si hi ha un trencament, si és una uralita que està, però no,
reverteix més perill que el simplement de sèrie, etc. Això, si voleu, a l'oficina de serveis tècnics que us podrien donar més informació. Després, si vols, ens donen l'adreça i ho mirem més específicament. No sé si hi havia alguna paraula més. Vale. N'hi ha alguna més? Que així passaríem. Fem aquestes dues i tres i tancaríem aquest torn i seguim amb la resta de temes. Molt bona tarda. Vosaltres teniu tota la cor en les peces petites i no es pot caure molt fàcil i cobrir-lo amb cement o formigó és cap problema. Per en zones més rurals, vosaltres diu cobrir-ho amb terra, sorra, coses així. No es deixar per paper gènere, això és el problema, perquè no desgraeix, només és trepat fins que es planti un arbre, que es trau la qualsevol cosa, no és millor cau de 10, 20, 30 centímetres de terra, fer una obra com cau i cau tot el problema, tot i que costa més. Bé, jo no sé si ho heu parlat abans de que arribés jo, però quan heu fet el resum del que havia tractat, que havia quedat pendent dels anteriors consells de barri, em passa cada vegada el mateix. Jo només tinc dos obsessions concretes. Una és el metro de la plaça Sant Lleí i l'altra és el canvi de nom del Desós. Ja comprenc que és obvi que no ho podeu solucionar d'un dia per l'altre, però almenys poseu a l'ordre del dia i informeu-nos si hem avançat o ens hem anat enrere. Després felicitar-vos per el tema de la catalogació, o bé, bueno, almenys de la prevenció de que s'enderroquin una sèrie de cases del barri dels periodistes. Espero que els vostres de telèfon o de fusta no es considerin també un patrimoni a conservar, perquè fa molt de temps que hauríem de ser fora. Un segon. Sempre et tallo i sempre em renyes perquè et tallo. No ho sabia pas. Ara estàvem parlant només de l'uralita i el fibrociment del Turó de la Rovira, que és el punt que m'ha explicat, i les preguntes haurien de ser això, i després la resta les responem totes. I deixa'm acabar. Diria que, vull dir que realment el tema d'accés de transport públic o no públic en aquest parc és concretament el Pirineu. No és òptim, es pot comprovar perquè no va aconseguir ni arribar a la Guàrdia Civil. De modo que crec que és un problema. Vale, i ara hi havia una altra paraula aquí, sobre l'uralita, el fibrociment i això d'aquí, eh? Buenas tardes. Yo quiero tranquilizar a todos los vecinos. Yo llevo 60 años paseando por aquellos caminos. Cada día paseo 2 horas y otras 2 horas por la tarde. Y bueno, gracias a Dios, todavía no me ha tocado... No se preocupe mucho, que si yo todavía estoy aguantando, pues bueno, tengo 74 años. No creo que... Solamente era eso, que no se preocupe mucho. No. Muy bien. Es que pasear es súper saludable, entonces... 60 anys passejant, 2 hores i matí tard, això. El tema de si és millor cobrir, treure, posar, tot això, nosaltres el que fem és avisar-vos que els propers dies hi haurà una gent treballant pels camins, que els veureu amb unes indumentàries bastant estrambòtiques, i per tant el que fem és avisar-vos que hi haurà treballs. Qui decideix quins treballs concrets es fan, quins són els millors, és aquesta persona que us deia que hem contactat, que és experta en descontaminació de terres que estiguin contaminades per amiant o per altres substàncies. Per tant, el que hem fet és parlar amb ell, que ell ja sigui qui ens ha dit on hauríem de tapar un ciment, on hauríem de treure terra, on hauríem de posar, on podem fer la retirada més rudimentària. Per tant, tot això només volíem que ho sapiguéssiu. És possible que veieu gent vestida aquí de blanc i amb mascaretes passejant pel vostre barri. És possible que us tanquin algun camí i per tant volíem que ho sapiguéssiu. El fet concret, el que sí que ens hem compromès amb la gent dels jubilats de la Marcosa, que són qui van posar-nos sobre avís i que han treballat aquest tema durant molts anys, és quan s'hagi acabat la intervenció fer una visita in situ i valorar si realment la intervenció ha estat satisfactòria, si queden alguns punts que s'ha de seguir intervenint, perquè la voluntat és acabar amb aquest risc, que és cert que portem 60 anys per aquí, però sí que és un risc, i no
xutar cap endavant i que els següents s'ho trobin, sinó que el que volem és acabar amb aquest problema. Per tant, ens hem compromès també amb la gent que ens va posar en alerta de poder fer aquesta visita i valorar si ha sigut satisfactori o no. No sé, vull dir, fem aquest avís, no? O sigui, sense cap ànim d'alarmar a ningú, la penseu, que les persones, no? que ens fan arribar l'existència d'aquest risc són treballadors que han treballat tota la seva vida amb aquest material. Per tant, el risc que tens quan tens una exposició laboral a un contaminant és altíssim, és molt alt. El risc que existeix per les persones que tenen contacte ocasional amb aquesta substància és molt més baix, no? Doncs, i si a sobre són passejos de cada dia dues hores, vull dir, això le pone a usted como un roble, amb lo cual con eso resiste cualquier cosa. En tot cas, no? el que sí que... O sigui, no teníem cap intenció, no? d'alarmar-vos, sinó simplement, no? que sapigueu que és un risc real, existeix, però no és ni molt menys un risc massiu, un risc, no? que afecti doncs a tothom. Però tot i així, no? doncs és millor actuar, i així ens ho indicaven, no? doncs els experts. És necessari, doncs, emprendre aquestes mesures en un espai, a més, doncs, obert, no? i visitat per molta gent. Doncs vinga, Fernando. Estem a prova de bombes i simplement si és qüestió de cabell, mira, no passa res. Hi havia un punt que sí que no s'importava més aquí a Can Baró, que era el tema de que són un barri massa petit i en canvi és un barri que són 1.000 barris en un. I llavors l'altre dia la comissió de seguiment deien de crear una mica una comissió d'impuls en Can Baró. Llavors, no sé, és aquello d'intentar sumar i no ser tants barris en un, insisto. Con lo cual, demano a Enric i a José Luis, sisplau, que llenen en la comissió, que us vulguin explicar una mica com ha de ser o què podíem fer nosaltres aquí al respecte. Va, Enric. No, Enric. Ja tenim. Ho ja ha anunciat el Fernando, la funció de seguiment on es prepara la sessió que tenim ara aquí, va sortir aquest tema de... se percibe que Can Baró se va degradando en el sentido de que los comercios desaparecen, nos llevamos mucho tiempo o menos, se percibe perfectamente los diferentes sectores del barrio con una idiosincrasia determinada, un lado, un tipo de arquitectura, es un tipo de barrio, ¿no? Esta par es otro, el centro es otro, los periodistas es otro, es un mundo aparte, ¿eh? Bastante. Entonces, recogimos, y sobre todo hubo una chispa, y vamos a adoptar la preocupación nuestra, que fue Jana, la representante de los escoltas en el Consejo. Hay un representante de los escoltas. Porque tengo un net al Brasil, que también escolta, que estoy llevando de una otra manera, me ha hecho una morir. Bueno, los representantes de los escoltas va dir, ¿per qué no fem? ¿Per qué això no ho transmetem al veïnat? ¿Por qué esto no lo hacemos extensivo a los vecinos? Para conseguir que todo el mundo se sienta orgulloso del barrio, con ello que se consigue a la larga o a la curta, que el barrio está más cohesionado, está más contenta la gente porque está más orgullosa de su barrio, y eso revaloriza. Y si eso además lo hacemos en primera parte de los comercios, lo que vamos a conseguir es que Can Baró sea ese valor, tenga el prestigio ese que nosotros queremos, que ya tiene, ¿no? Porque Can Baró en muchos aspectos es muy diferente. Yo he dicho que las partes de Can Baró son diferentes, pero Can Baró mismo es muy diferente. Nació de una manera determinada, nació precisamente con las casas de los periodistas, cuando esto era prácticamente peñascos, ¿no? Luego ha ido creciendo, como ha ido creciendo, las canteras hicieron venir mucho inmigrante a trabajar, etcétera, etcétera. Entonces, hoy,
y pensando en mañana, decía, ¿por qué no creamos un equipo, un grupo? Llámese comisión, pero la otra comisión está muy desprestigiado para crear la comisión. Un grupo de trabajo que, apoyado evidentemente por la administración y por las entidades, que son muchas, en Cambaró hay más de 20 entidades, entre deportivas, aficionadas, estudiantinas, etcétera, comunidad de propietarios por un lado, comunidad de propietarios por el otro. Hay muchas entidades, pues, aprovechando esos núcleos ya, que es donde se reúne gente y donde trabaja, pues mirar de hacer confluir todo aquello que el vecindario le preocupa o tiene idea de hacer mejorar la vida en el barrio. En todos sentidos. En todos sentidos. Tanto de calidad de vida como de impulso económico. Y al final todos salimos beneficiados. Si hay un impulso económico al lado de tu casa, pues puede ser un puesto de trabajo o que el señor compre la tienda de tu amigo o la tuya. Es decir, que todo lo que sea dinamizar, como se ha hecho en otras zonas de Barcelona, etcétera, etcétera, lo que al final nos acaba favoreciendo, ¿no? Tenemos más ambiente, nos vemos más con nuestros vecinos en la tienda. Hay un ejemplo muy claro del Condis, el último Condis que hay arriba de todo, pues ha creado una corriente, donde te ves más con los vecinos. Total, que quien quiera se una a este núcleo, que hemos formado 2, 3, 4, y toda la administración detrás, me puedo permitir decirlo, ¿no? No se trata de trabajar demasiado, solo se trata de que tenga una chispa, tenga una idea, que la haga llegar, la ponemos en el sofá. Yo tenía apuntado muchas cosas, pero no hace falta hablar demasiado. Desde lo que hace el ACIS, por ejemplo, con esas actividades en la calle, crea un movimiento fin de semana, un sábado determinado, que crea barrio. Lo que hace la petanca, crea barrio. Lo que hace la asociación de vecinos, crea barrio. Pero en otra, lo que hace el local social de Raymond Casellas, hace barrio. Lo que hace Vista Park, hace barrio. Vamos a potenciar eso, si os parece. Ya miraremos cómo financiarlo, si tenemos bastante los de la administración, si no buscamos un sponsor. ¿Ok? Pero muchas veces no es cuestión de dinero, sino es cuestión de ideas. Cuestión de ideas. Y esas ideas es lo que nosotros queremos recoger de todo el barrio, de todos vosotros y los que no están aquí. En principio, hablamos a vosotros, estamos hablando a vosotros. Pero queremos que seáis una caja de resonancia y que vosotros lo extendáis a todo vuestro círculo de amistades, vecinos, etc. No es una cosa que tengamos que repararlo antes del final de año, por decirlo de una manera. Pero sí que queremos empezar con buen pie. Haremos una página web, daremos un correo para quien quiera remitirnos y haremos periódicamente unas reuniones, tanto aquí como en cualquier parte del barrio, para absorber todas esas ideas chispas que tengáis o preocupaciones que tengáis. ¿Vale? No solament es tracta la idea de donar un impuls, de dinamitzar el barri. Es tracta de que, si tenim un barri, el sentim com a nostre. Que nosaltres ens sentim que el barri és el nostre barri. I coses tan quotidianes com pot ser la compra, una ajuda al barri, pot començar per la simple actitud nostra. Si nosaltres som conscients de que, per exemple, una cosa tan obviant que com el dijous normalment al barri és el dia que recullen els trastos vells, deixem les coses el dijous, no les deixem el divendres, perquè s'hi tiraran segurament tota la setmana allà, assegurant que sigui un perill, algú que treballi aquí a l'Ajuntament, aquest pugui vindrà a recollir-les, etcètera, etcètera. Si comencem per aquestes coses, si comencem perquè veiem un veí que va tirar les coses el divendres i diem, no, escolta, no, que no és el divendres, que no ho saps que és el dijous. Si comencem per aquestes coses, començarem a no tindre una certa dependència de les administracions perquè puguin dedicar els recursos
que permeteixen de trastos vells, de les caques dels gossos, de porqueries, de xaies dels turistes i dels que no són turistes, pugui destinar-se a altres coses que potser ens pugui donar més profit. S'ha de parlar molt de que podem tindre i gaudir al barri de la plaça de les Pedreres. Quants mesos fa que li hem posat un nom i encara no ha hagut cap reacció ni de l'administració, però tampoc nostra. Hi ha algú que hagi pensat, escolta, realment se li anomenarà la plaça de les Pedreres? No hi ha cap ni a fer-ho, no hi ha cap res. Es va fer un acte, punto. Vale, es va complir amb la situació que tocava per protocol i ja està. Reivindiquem que realment nosaltres volem que el barri tingui una plaça major que sigui la plaça de les Pedreres. Fem la nostra, cuidem-la. D'això no es tracta, el fet de voler impulsar el barri. Impulsar el barri per qui? Per l'administració? No, per tots vosaltres. Per tots vosaltres i nosaltres, que som els que hi vivim allà, i al fi i a compte és de la que hi traurem el màxim profit. Perquè si nosaltres mateixos no valorem l'espai en què estiguem, jo us diria, aquell veí que tira un trasto bé i el divendres i embruta el carrer, ho faria a casa seva? Li permetaríeu que ho fes a casa vostra? És que no. D'això es tracta. De que fem el barri a tots. Gracias, Enric. Realmente es como en aquella pintada que va a hacer su momento al tambor de San Lleida. La unidad es la fuerza de un barrio. Realmente es la manera, es todos a la una y visitar todos el barrio. Es que yo, para mí, la sorpresa como veí, y ahora como explica aquí al gobernante Gobert, es que todavía hay alguien que no pasea por parte del barrio, que no considera que son cámaras. Entonces, si está, intenten viure el barrio en la totalidad y estar unidos y todos en una mateixa línea, con lo cual, ánimo y adelante. Ara, si algú vol intervenir d'aquest punt que m'ha explicat l'Enric, el José Luis, el Fernando... Si dices que no, i levantes la mano, no sé si ha de cas a la mano o no. No, un segon. Si algú vol intervenir, que aixequi la mà, li passem el micròfon, que recordeu que fem el vídeo i així queda gravat. A la custòdia no li hace falta micro, perquè té una voz potent, però així queda pel vídeo i per la posteritat. Algú més voldrà dir alguna cosa? Vale, pues endavant. No, a mi he dudado de intervenir porque no quiero que se malinterprete y penséis que es que estoy en plan negativo en cuanto a esta propuesta. Lo que pasa es que me parece que es empezar desconociendo mucho, muy poco, lo que ya hay con propuestas de este tipo, porque tenemos un montón de entidades. Tenemos una coordinadora de entidades. Tenemos una asociación de veïns. Tenemos, bueno, todas las entidades que tienen nombre propio. Yo creo que todos estos temas de hacer barrital es una de las cosas que nos proponemos, decimos y hacemos en todos estos encuentros que tenemos. Y a mí lo que me preocupa es que una comisión nueva para tratar de estos temas, que no son nada nuevos, también hace poco hicimos también una proclama de un barrio, ¿no? Para Navidad y para... Recuérdame, es que estamos todo el día inventándonos cosas de este tipo para ver si conseguimos arrancar algo. Yo lo que creo es que si de verdad hay voluntad de trabajar para potenciar todas estas cosas, tenemos suficientes cosas ya o puntos de encuentro donde podemos hacer. Preocupa que sea una reunión más, un encuentro más, y que esto, una duplicidad muchas veces de trabajo y de alto, porque al final acabamos mayoritariamente siendo casi siempre los mismos, y ojalá no sea así, y ojalá venga mucha gente nueva, pero es que la gente nueva que se quiera incluir en potenciar nuestro barrio, en querer nuestro barrio, en dinamizarlo, en reivindicarlo y en disfrutarlo, yo creo que tenemos muchos puntos de encuentro ya para hacerlo y no necesitamos
crear un elemento más. A ver, que no me estoy cargando la idea, mucho cuidado, pero sí que me preocupa porque sé que acaba esto. Acaba bueno, que somos muchos los llamados y pocos los escogidos. Doncs, si ningú més té res a afegir d'aquest punt, passaríem al següent. Sí, sí. Endavant. I el José Luis, si vol afegir alguna cosa, també. Mira, custodia, con todos mis respetos. No. No, mira, mira. Lo ataco con un número. Con todos mis respetos, tienes razón. Tienes razón. El barrio está lleno de entidades, de asociaciones, de grupos, de trabajo y de comisiones. Lo que pretendemos nosotros es que todos ellos tengan un solo camino, que sea del barrio. Porque si cada asociación, cada grupo, cada entidad va disparando por su lado, no conseguiremos nada. Lo que pretendemos es que si hay actividades que cada entidad vaya a hacer estén más o menos coordinadas, porque si no resultará que como no te partas a trocitos, por la buena voluntad que tú quieras, y te partas a trocitos y quieras ir a cada una de ellas, pues no vas a llegar. Cosas tan elementales como estas son las que vamos a pretender. Lo demás ya se irá haciendo. Y si hay incorporaciones nuevas, te aseguro que José Luis y yo estaremos encantados de contar inicialmente también contigo. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que sempre aixeca passions, que és els temes de transport públic a Can Baró. La comissió de seguiment, com que és un tema que preocupa i que interessa al barri de Can Baró, va demanar posar específicament un punt que fos el transport públic a Can Baró. Si us sembla, faig una intervenció sobre què estem treballant o quines línies hi ha ara obertes. Algunes no hauran canviat gaire des de l'últim Consell de Barri, que també vam parlar d'autobusos i transport públic, però en tot cas faig una pinzellada i després obrim un torn i en parlem. Dins de tot el que és el transport públic al barri de Can Baró tenim diferents línies d'actuació amb metro, bus i altres modes de transport. Com ho sabeu, i ho sabeu millor vosaltres que jo, el metro ha d'arribar a la plaça Sant Lleïr, la línia 9 del metro. Això és una competència que és de la Generalitat de Catalunya i ara la línia 9 sí que és cert que alguns trams s'han desbloquejat per acords entre la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona, que és a la zona de les Marines, diguem, de la zona franca, però perquè era un tros que la infraestructura ja estava construïda, els metros hi passaven, però les estacions no estaven obertes i el que s'ha fet és fer un acord en aquell tram per obrir aquell tram. La línia 9 avança, la línia 10 avança, però a una velocitat absolutament insuficient per la realitat dels barris com Can Baró, que algun dia ha d'arribar al metro, i nosaltres com a Ajuntament el que fem és fer seguiment a la Generalitat de Catalunya per veure si es poden posar compromisos sobre la taula de nous calendaris per poder obrir el tram central de la línia 9, que és el que cosiria la ciutat per la zona alta i que és el que més fa falta. Això per una banda. Després, pel que fa referència als temes d'autobusos. Amb els temes d'autobusos ho vam comentar amb més profunditat al Consell de Barri passat. Nosaltres som absolutament conscients dels problemes derivats de tenir un punt central de l'interès turístic de la ciutat com és el Parc Güell, tan a prop del barri de Can Baró, i dels problemes que això suposa als veïns i veïnes del barri.
Això s'està abordant de dues maneres, amb diferents ritmes. D'una banda, es posen solucions temporals per anar millorant el dia a dia a curt termini, com per exemple aquest estiu passat, entre abril i octubre, hi ha hagut 17.000 hores extra de servei d'autobusos en aquelles línies que tenen més demanda per part dels turistes perquè els veïns i veïnes no perdin servei. Com sabeu, a l'estiu és quan més turistes venen a la ciutat i també és quan els treballadors i treballadores del transport i d'altres sectors fan les seves vacances i, per tant, perquè no es noti aquesta davallada d'oferta i l'increment de demanda turística, es fan aquests extres d'estiu. Això soluciona el problema? No. Però el que es fa és mirar de pal·liar com a mínim els efectes d'aquestes temporades que són on hi ha els punts d'estrès més alts. Això en aquest estiu s'ha pagat amb taxa turística i, per tant, els serveis extra han sortit del propi impost d'estades turístiques que paguen els turistes a allotjar-se a la nostra ciutat. Això per una banda, és a dir, aquestes solucions pal·liatives es van fent, no soluciona el problema, però sí que creiem que hem de seguir posant aquestes solucions més pal·liatives perquè els estius o aquests moments més punta no patiu més encara les conseqüències de tenir el parcoll a prop, sinó que pugueu gaudir de tenir el parcoll a prop sense només patir-ne aquestes conseqüències negatives. Tot això, tot el que es deriva de la mobilitat del parcoll es treballarà en aquest espai que abans la regidora apuntava, que obrirem amb els barris de l'entorn i, per tant, amb els tres barris de Gràcia i amb els dos d'Horta Guinardó que voregen el parcoll, que són Can Baró i Carmel, i allà haurem de parlar necessàriament de les implicacions amb la mobilitat quotidiana dels veïns i veïnes que genera el parcoll. I aquí estem treballant amb totes les diferents propostes que ens han fet des de la vessant tècnica els treballadors de l'Ajuntament, com també d'aquelles propostes que heu anat fent els veïns. El José Luis va anar a BTV i va fer una proposta. Tot això s'ha recollit, les propostes que han sortit en consells de barri, tot això s'ha anat recollint i s'ha anat avaluant per poder treballar-les conjuntament també amb vosaltres. Hi havia propostes des de posar expenedores a les parades més properes del parcoll perquè els turistes no col·lapsessin al moment d'entrar a l'autobús quan compren els bitllets. Hi havia propostes de suprimir les parades, hi havia una proposta que feia el José Luis que era posar una llançadora perquè els turistes no anessin amb els autobusos habituals, el 24-92. Hi havia diferents propostes, totes aquestes s'han avaluat tècnicament i el que es vol és fer en aquest debat més global del parcoll poder treballar-ho amb vosaltres. I després, com a nivell més definitiu, diguem, el que sí que s'està fent, i això sí que ho vam explicar a l'últim Consell de Barri, és tota la reforma de la xarxa d'autobusos per implantar la nova xarxa, que a nivell Can Baró implica la substitució del 92 pel B19, B-19, amb unes freqüències millors que les que té actualment el 92, i l'altre autobús que també passa pel barri, que també canviarà, és el 32. El 32 serà el D40, amb unes freqüències molt similars, perquè el 32 ja té unes freqüències bastant bones, però serà doble l'autobús, per tant, podrà transportar més gent i en comptes d'acabar-se a Sants Estació, com s'acaba ara, allargarà el seu recorregut fins a Plaça Espanya. Per tant, Can Baró guanya, diguem, connectivitat amb Plaça Espanya, que fins ara no existeix directament. Aquests canvis es faran entre aquest novembre i el novembre del 2018. Per tant, el novembre del 2018, d'aquí un any, tindrem tota la nova xarxa de bus que es va començar a implantar el 2012 i ja implantada. I, per tant, el servei de mobilitat en superfície millorarà substancialment. Un cop tota la nova xarxa estigui dibuixada i en funcionament, es farà un procés de revisió dels busos de barri. Els busos de barri fan un servei de mobilitat de proximitat i de petita escala, que el que volem és, quan s'hagi revisat tots els autobusos, el 32, tots els autobusos d'altes prestacions, revisar també aquests de proximitat per veure si estan
cobrir tots els forats, no? Aquí hi havia una demanda de poder arribar fins a Sant Pau. Bueno, doncs totes aquestes coses són les coses que s'han de mirar i que esperar ara que ja haurem acabat el procés dels autobusos grans, diguem. I per últim, una altra derivada del transport públic que també estem treballant per implementar-se durant l'any vinent és el canvi del contracte del leasing amb l'ampliació del leasing amb 1.000 bicicletes més i sobre les 6.000 actuals i amb un sistema híbrid que combina les bicicletes que actualment existeixen, que són la gran majoria són mecàniques, amb bicicletes elèctriques que si algú... No, bé, havíem de fer les proves el dia sense cotxes però ens va ploure i bueno, podem tornar al programa. En tot cas, les bicicletes elèctriques ja estan en funcionament al leasing però fent una prova pilot i ara el que es farà és que a tota la ciutat hi haurà servei de leasing elèctric. Amb aquest desplegament, que serà l'any vinent, estem treballant per poder aproximar el leasing a la zona baixa de Can Baró, al límit amb el Baix Guinardó. Això encara no està tancat, però sí que també estem treballant per potenciar aquesta altra pota del transport públic de la ciutat, com és la bicicleta pública. I aquest és una mica el panorama amb els tres grans transports el que estem treballant. Si us sembla, hi havia un parell de preguntes específiques sobre temes de transport. Jo el que us proposo és que parlin aquestes dues persones que s'han apuntat i obrim un torn específic sobre els temes de transport. Les dues persones que jo tinc són la Maria Isabel Lluís i l'Helena Palomar. Vale, doncs fem aquestes dues i obrim un torn per la resta que no s'hagin apuntat, que també podeu dir la vostra. No, la pregunta ja la té per escrit. És saber aquest tros entre el Fons Soler i la plaça Castellana, quin autobús cobrirà, perquè la veritat hi ha tanta informació i no hi ha manera de trobar, saber com ho teniu previst, perquè clar, la xarxa queda tope guai amb el dibuix, però clar, a l'usuari tindrem molt més temps amb els mateixos projectes perquè forçosament hem de fer més transbordos dels que fèiem fins ara. I després, això moltíssim em sembla molt bé, però aquesta aproximació que serà de bicing elèctric o de bicing normal, perquè amb les costes, no sé, potser vos sí que podeu pujar, però aquí la majoria de la gent no. Bona tarda. Jo ja vaig comentar la sessió anterior de reforçar el 92. Ja sé que està previst canviar per la U-19, però mentre estem patint molt pel que passen els autobusos, tres seguits i pot sis aturar-se. No podem pujar l'autobús, o venen tots junts, tres quarts d'hora esperant. No hi ha res. Això s'ha de solucionar, ja que fins a l'octubre de l'any que ve no es posarà en el B-19, perdre vides, almenys aquest any. Jo he vist aquest estiu que el 24 posaven autobusos, cotxes, i van des de la plaça Catalunya fins al Parque. I en Albert Llanes donaven la volta i baixaven. Perfecte. Però hi ha 92, que no tenen marginat. Hi ha 9 cotxes en tota la línia, 9-10 cotxes. Per a un servei tan enorme és impossible. És impossible. Perquè si no tindré que prendre les mides, perquè no pot ser així. I després, si pugem i no paguem, em diu, oh senyora, que no paga. Si estic tres quarts d'hora aquí esperant, me fico per la porta del mig perquè ja no puc i estic farta d'esperar, i a sobre m'he de dir que no he pagat, i espere que ja pagaré, que encara no he arribat a casa, eh? Una mica de por favor a tots. Perquè estem del 92 ja, del 24 ja no és. De fet, m'està molt servei perquè ha vingut dos cotxes més. Però del 92 no, i és una vergonya el 92. A banda de la gent que s'havia apuntat, que eren aquestes dues paraules, algú vol intervenir sobre el tema dels autobusos? Jo no n'he vist més. Sí, disculpeu, que aquesta ha arribat més tard. Hi havia la Glòria García.
Apuntat. Vale, farem la Glòria, que s'ha apuntat, i li demano disculpes. I després, qui més vol intervenir? Aixequeu les mans. Un, dos, tres, quatre, farem aquestes, i cinc. Farem aquestes cinc intervencions. Vale, començant per la Glòria, que li demano disculpes una altra cop, perquè no passa, no l'he vist. Ja m'aixeco. A veure, la meva companya, Reina, ja et diu que havíem de dir que la del servei d'autobusos. Però això ja és com les cartes dels Mossos, que cada reunió surten les mateixes. No ho hem solucionat. Hem passat un altre estiu i hem estat igual. Llavors jo ja no us faig una proposta a vosaltres, jo ja faig una proposta... Sí, jo ja faig, no us faig una proposta a vosaltres, sinó que la faig als veïns de Ramon Caselles, al Carmel, de nosaltres ajuntant-se i fer algun tipus d'acció perquè ens ho solucioneu. Perquè sempre estem igual, hem passat un estiu, l'únic que jo l'he arreglat, ja ho heu arreglat, jo no hi he muntat gaire, i estem igual, i passarà, i és que clar, el turisme ja no se'n va, ja sempre està. Ara traureu servei, els nens tornen a anar a l'escola i tornarem a anar malament. Jo faig aquesta proposta, que nosaltres ens trobem i farem algun tipus d'acció. Poseu algun microbús, poseu algú, perquè aquest sector, el que van arribar amb Caselles, va patar. Els que anem allà a aquesta part, que només tenim aquest 24 i aquest 92, és que fa anys que estem així. I sempre hi ha un mateix, és com les cartes dels Mossos, sempre surten els mateixos números. Jo us convoco vosaltres perquè ho parlem, perquè això ja ens pot aguantar. Això ja ens ho vam dir quan vam tenir l'última reunió al maig. Feu alguna cosa, poseu algun autobús petit que ens portin a algun lloc, jo què sé, que puguem anar a Sant Pau, que no tingui, que la gent gran no tingui que estar 3 o 4 hores. És un tema vell, que us has fet, Pau. Jo ja no sé què més dir. Sí, hola. Jo volia parlar del busito de proximitat, el 114, en el que hi ha dos models. Un és perfecte i l'altre, suposo que deu ser de l'època dels romans o alguna cosa així. És una planxa de quatre rodes, un volant i un conductor amb una voluntat terrible. Llavors entenc que jo el transport als usuaris té que tindre seguretat, primer de tot, una garantia de seguretat i comunitat. Suposo que algú ho ha experimentat, vull dir, quan arriba a les pujades se li queda clavat i té que parar, fotre el fren i posar la marxa per tornar a arrencar. És un busito que, en comparació a l'altre, un 50% de capacitat i, a més, amb una gran incomoditat. Que estem parlant d'un servei que és de proximitat, és l'únic que tenim. Alguns carrers d'aquí, almenys el que hi hagi que estigui bé. Sí. Hola, a veure, en tema de busos, primer de tot, vull congratular-nos tots plegats, l'administració Veïts, perquè després de 6 anys ja tenim arreglat el sot de la parada de bus a Vista Mar. 6 anys reclamant, estaven a punt de caure a l'autobús sencer dintre del sol perquè cada dia era més gran. I el sol ja està arreglat i a més s'ha posat una capa de ciment per reforçar el fer de les llambordes de la parada. Que aquesta, com la de Baix de la Nació de Catalunya, que és de Gràcia, però que la usem nosaltres. No? Vale. Això era una cosa. En qüestió d'autobusos, hi ha molta gent que ens demanda, almenys els que ens movem per aquí, ja som més coneguts, escolta, que tal, que 92, que canviarà de recorregut, que tal. Una mica la proposta de l'informe, si una altra vegada amb aquest Consell de Barri, era actualitzar la informació aquesta. Llavors, hi ha un exemple, per empalmar el que deia la Glòria, aquest estiu s'ha reforçat la línia 24 amb un cotxe més. I s'ha notat bastant. La freqüència de pas ha estat bastant correcta, malgrat que havia hores, jo l'agafava quasi cada dia al migdia, de Gran de Gràcia fins aquí, havia dies que la saturació d'aquells era màxima, i bueno, però s'ha notat la millora de la línia amb un cotxe més. La proposta una mica a fer era la línia 92, que el recorregut és també molt llarg, transversal, si almenys transitoriament
si poguéssim posar un cotxe més, ja que la 24 un cotxe més s'ha notat molt positivament, el 92 igual. Penseu que la freqüència de pas del 92, segons els cartellets de les parades, és 17-18 minuts. I qualsevol veí pot dir que esperem bastant més de 18 minuts la majoria de vegades. El 24 la freqüència de pas s'ha reduït molt i va força bé, malgrat no ser suficient. I per últim, ja sé que has dit el bus de barri pel final, però tingueu present que vam demanar un canvi de recorregut, que ens vau prometre un cotxe més i, bueno, i l'arribada a Sant Pau. Sí, hola, bona nit. El tema d'autobusos, n'hi ha dos que no has mencionat i no sé com ha quedat. El 39 i el 55. És un tema molt preocupant, ja que bueno, canviava totalment el panorama i el servei que pot donar a tota la falda, la muntanya, que està donant, per exemple, el 39. L'altre tema seria del 24 i el 92, els robatoris, que són, vamos, són superconeguts. S'ha trobat alguna forma, no dic que no n'hi hagi lladres, però és impossible, però sí de vigilància, càmeres dins dels autobusos. Són dos autobusos que la freqüència de turistes que hi van i la quantitat de casos i casos que deuen haver-hi deuen ser, vamos, de juzgat de guàrdia. Jo dic, s'ha fet alguna cosa? Per últim, no he estat de transport, però en qüestió del Parc Güell, nosaltres som veïns del Parc Güell, som afectats pel tema de transports, i perdoneu si em surto una miqueta del guió del transport, no? Però el Parc Güell s'està cobrant unes entrades als turistes. Molt bé, jo no ho sé, potser per ignorància, però a mi em semblaria molt correcte que l'administració de l'Ajuntament de Barcelona donés alguna mena d'informe sobre quan es farà recaudat, què es fa amb aquests diners, ja que si es fa alguna cosa i nosaltres, que som afectats, pues no tenim cap notícia. Seria bo que comencessin a donar pues, explicacions d'aquest tema. I ja està, res més. Gràcies. Quedaven dues mans, una allà darrere i una aquí davant, amb l'ordre que... Aquí mateix. Aquesta és nova, eh? Hola, ja s'ha dit tot sobre el tema 92. Jo crec que la solució no és canviar la línia, ja que el recorregut està bé, per tal de dalt a baix de Barcelona, sinó és la promesa. És veritat que hi ha un bus turístic, que passava pels mateixos enclaus turístics i que, evidentment, segurament no interessa que el 92 tingui menys temps d'espera que els altres. Vull dir, jo l'utilitzo molt, com a discapacitat necessito pujar cap aquí dalt sense anar carregat. És un tema de crítica habitual dintre del bus, perquè estàs apretat, i si portes bosses ja és impossible. Per tant, com a discapacitat, prenc la decisió de pujar caminant fins aquí a dalt al meu propi peu i carregar. I és veritat que 40 minuts esperar un autobús no pot ser. I a sobre, evidentment, es massifica el turisme, que no vaig en contra del turisme, tot el contrari, es massifica perquè si fica tant, doncs, evidentment, més persones que estan esperant, més persones que hi entren. Jo crec que la solució és posar més autobús. I així s'acaba el problema. Des de que s'ha fet sense pagar. El mateix comprador ja els diu, per allà. I coi, que aquest no paga. Mira. Hi havia una paraula allà al fons i després aquest va allà aquí. Allà. Hola. Si no et fas malament, què m'has dit? Aquest no
comenceu a... El canvi del 92. És que no sé quan ho has dit. És per si m'ho pots especificar, val? Llavors, quan us enfrenten això, jo et dic... O sigui, si canvia de recorregut i passa per passeig de Sant Joan, suposo que tindreu una gran xarxa de busitos pensada, dic, per tot el fet de l'Hospital de Sant Pau, per la gent que té alguna minusvalia, perquè si són busos petits, s'ompliran bastant de gent. Més que res perquè estiguin aquí al Carmel, suposo que en plaça catalana, per exemple, que queda més lluny, també al ràpid hospital de Sant Pau, deu agafar diversos busos i acaparar totes les zones necessàries, diria jo. I el tema, bueno, el 39, em sembla que si no vaig recordar malament a l'antic, potser vol dir que quedava igual. El 55 ja no pujarà fins aquí, tampoc, si no ho recordo malament, si ho podeu tornar a explicar una mica. I en principi és això, el tema dels busitos, si teniu una base ampli per cobrir totes les necessitats de la gent que vivim aquí. Gràcies. Sí, bona tarda. El 32 se canvia la connecta, habéis dicho. Lo podéis garantizar, sigue corriendo por Mar de Oro, Montserrat y Camellas. Porque el 74 se ha cambiado a X6 y de repente nos hemos perdido todo. Este sigue el mismo camino, ¿no? Vale, em sembla que no hi havia més paraules, intento... Vinga. I també agrair que és que porto que en aquest barri, el 114, ha augmentat, bueno, fa servei als diumenges, que abans no ho feia, i és agrair que aquest servei estigui a disposició de tothom. Vale, intento respondre. El servei de bus entre el Fons 10 i Font Castellana hi ha el 114, que ja hi és, i seguirà fins que fem aquesta revisió dels busos de barri, segueix amb el mateix recorregut. I hi haurà el B19 que puja per passeig de Sant Joan i Margall fins a buscar Braga i anirà cap amunt fins a Sant Llei i agafar la carretera del Carmel. No arribarà fins a Font Castellana, però sí que pujarà cap al barri de Can Baró des del Fons 10. Vale? Per tant, el Fons 10 i Font Castellana estaran units amb el 114 o amb el B19 que pujarà per Braga. El tema del 92, jo ja ho he dit, eh? estem treballant en el marc de la revisió que hem de fer entre l'Ajuntament, tots els actors que tenim relació amb el Parc Güell. Gràcia, perquè és on està el Parc Güell. Nosaltres, perquè hi ha dos barris que sou limítrofs amb el Parc Güell. Parc Güell és un dels parcs més grans de la ciutat, és el parc que més hores cobra de la ciutat. Gran part és perquè, com que limita barris, que la mobilitat és difícil perquè els veïns i veïnes puguin creuar, és el parc que obre més d'hora i el que tanca més tard. Per tant, hi ha tot un seguit de condicionants del Parc Güell que afecten en positiu i també en negatiu els veïns de l'entorn. Aquest és el procés que volem fer amb vosaltres. Abans d'acabar l'any volem començar a treballar-ho amb els veïns i veïnes del Carmel Can Baró. És en aquest espai que voldrem també haver treballat totes les propostes que ens heu fet des d'eliminar parades les més properes al Parc Güell, que això ens ho vam preguntar als veïns de la zona. Fins a posar expenedors a les parades, el tema de fer una llançadora. Tot això s'ha treballat i el que volem és seguir-ho treballant amb vosaltres per buscar aquestes solucions d'un caràcter més definitiu. El 92 i el 24 ja estaven aquest estiu en el paquet de reforç d'estiu com a línies que pateixen una sobredemanda pel recorregut que té interès turístic, diguem, i totes dues estaven en el paquet de reforç turístic que comentava, que és en certa manera un pal·liatiu, perquè no noteu aquesta disminució de la demanda per temes de vacances i això. Ja ho estaven, òbviament, i queda palès. Hem de seguir treballant amb el 92, perquè és cert que el 92 millorarà la freqüència, però serà el novembre del 2018. Per tant, haurem de fer més millores, més solucions,
solucions d'aquestes més paliatives per aquest any fins que s'implementi el B19. Per tant, això tindrem ocasió de treballar-ho en aquest espai de reflexió al voltant del Parc Güell. El tema del leasing, que fins aquí ha d'arribar l'elèctric, a partir de l'any vinent, totes les parades de leasing seran amb bicicletes elèctriques i bicicletes de tota la vida, les mecàniques. I per tant, el leasing que arribarà, com us deia, a la zona baixa de Can Baró per apropar-ho al barri, serà amb possibilitat de venir amb bicicleta elèctrica. Totes les parades seran amb possibilitat de venir amb bicicleta elèctrica. Per això s'amplia l'àmbit territorial i s'apropa a barris, com us dic ara, que l'any vinent arribarà, diguem, o s'aproparà a Can Baró, perquè hi haurà la possibilitat de pujar les pujades amb la bicicleta elèctrica. No sabem la ubicació, no sabem si serà dins del barri o no, però sí que estem treballant per apropar-ho al màxim a la zona límit entre el Baix Guinardó i Can Baró. Glòria, tens tota la raó del món que això, aquest debat, ja el vam fer en gran part fa 6 mesos. També deixa'm dir que si haguéssim solucionat els problemes de mobilitat de Can Baró en 6 mesos, seria un miracle. És a dir, és impossible que els problemes que estan sortint avui i que alguns ja van sortir fa 6 mesos, els solucionem en 6 mesos, perquè tenim un problema de fa molt de temps, que és la línia 9 del metro, que això no ho solucionarem en 6 mesos, perquè tenim una demanda als autobusos a causa de la proximitat amb el Parc Güell, que volem abordar-ho, que ho estem treballant, però que no ho solucionarem en 6 mesos, i ens sap greu, però ho estem treballant i volem treballar amb vosaltres, i us estem dient que us convocarem en les properes setmanes per treballar una proposta de millora de la relació del Parc Güell amb l'entorn, i un dels temes serà la mobilitat, com no pot ser d'una altra manera, però és cert que no hem avançat molt. També explicar una mica per què el punt de l'ordre del dia ho ha fet l'Armand, que és que com que hi ha molt neguit el tema de transport públic, no era tant per explicar novetats, sinó que era a petició del barri poder insistir en alguns temes que ja havien explicat, però era per insistir en temes que ja vam parlar fa 6 mesos. No tant per donar noves solucions, que encara, lamentablement, les hem treballat totes, però no han donat encara tots els fruits que esperem que ens donin. El tema dels models de l'autobús 114, sí que és cert que hi ha hagut durant anys una desinversió en nous vehicles, i això es nota en que els que hi ha s'han anat fent antics, i tenim una flota que s'ha envellit. Amb els busos de barri ara hi ha 3 models diferents, uns dels quals són molt antics, i a mi m'ha passat al carrer Praga pujant amb el 114 de patir per si havia de baixar amb penya. Tot això ho hem traslladat a DMB. DMB s'està posant al dia, diguem, amb la inversió necessària per actualitzar la flota. Al final, si la flota es queda antiga i segueix movent la mateixa gent o més, és més probable que s'espatlli i que cada cop doni un servei pitjor, i és per això que s'està fent l'esforç, diguem, des de Transports Metropolitans de Barcelona, de posar-se al dia amb la inversió necessària per actualitzar les infraestructures del metro, diguem, com també la flota d'autobusos. Hi ha alguns temes molt concrets, com aquest dels busos de barri, aquests del model més antic, o d'un molt nou que és més petit, que no sé si el 114 de tant el posen, però que també ho hem detectat, que els anem tractant amb TMB. Quan acabem la ronda de consells de barri, aquests temes més concrets els treballem amb ells, i per tant traslladarem aquest problema del 114, que insisteixo que ja els hem dit, però bueno, que també hi hem de posar-hi solucions. El tema del SOT, sí que alguna cosa anem fent, perquè sí que és cert que era un tema molt recurrent i que ho hem posat al dia en els darrers 6 mesos. I l'altre, el tema del cotxe extra, com us deia, tant el 24 com el 92 estaven en el paquet de reforç d'estiu de les línies. És possible que la millora s'hagi notat menys, pel que dieu tots els veïns, per tant, però en tot cas sí que garantir-vos que dins del paquet de línies reforçades a l'estiu sí que hi havia el 92 com una línia que porta el Parc Güell, que ve de les platges i que per tant té un component turístic bastant important. Sí que estava en tot el paquet de línies d'estiu.
El tema del recorregut i deixar un cotxe més i així del 114. Això és el debat que farem l'any vinent i que ja us he avançat que quan haguem desplegat tota la xarxa d'autobusos grans mirarem quins recorreguts han de fer els busos de barri per cobrir al màxim totes les necessitats. Del 39 al 55. El 55 es canviarà el seu recorregut i quedarà només per fer el recorregut entre Montjuïc i Urquinaona. I el 39, per tant el 55, deixarà de passar pel barri de Can Baró. El 39 farà el recorregut entre Urquinaona i la plaça Catalana. Per tant, suplirà en part, diguem, el recorregut fins a plaça Catalana que ara fa el 55. I aquests dos canvis, tant el 55 com el 39, seran al novembre del 2018. No aquest any, sinó d'aquí un any i escaig. Un altre canvi que hi haurà, que no afecta del tot el barri, però que també aprofito, l'accés que ara va fins a Cartagena i puja a buscar l'avinguda de Mare de Montserrat, farà el seu recorregut d'anada i tornada per la ronda del Guinardó. Per tant, aproparà molt més a l'Hospital de Sant Pau, perquè hi haurà una parada a l'Hospital de Sant Pau, no al recinte monumental, sinó a l'hospitalari, i serà el D40 qui farà el recorregut d'anada i tornada per l'avinguda Mare de Montserrat, que no sé qui ho preguntava, però el recorregut serà el mateix que s'està fent ara, excepte al final de tot, que en comptes d'acabar-se a Sants, anirà fins a plaça Espanya. Per tant, s'amplia el recorregut. I és possible que hi hagi algun canvi més, però molt de detall, perquè com que els autobusos del 32 són normals i seran dobles, és possible que algun gir o alguna cosa també canviï, però el recorregut a lo bruto serà el mateix. El tema dels robatoris, nosaltres ho hem traslladat a TMB i a Mossos per mirar com podem intervenir. Aquí hi ha un problema, que és que en el metro, a la zona infraestructura, diguem, sí que Guàrdia Urbana i Mossos, des del mandat passat, baixen a la xarxa de metro i sí que actuen. Els autobusos, això no és tan senzill que passi, perquè no és una infraestructura pública, sinó que és un vehicle. Per tant, aquí és més dificultós de poder intervenir com sí que s'està fent el metro. Per tant, el que sí que hi ha és la seguretat privada de TMB. Nosaltres els hem traslladat que hi ha hagut un repunt de robatoris el 24-92, ja ho sabien, però insistirem. No té res amb el transport, però totalment d'acord en explicar més i millor què es fa amb els diners que recapten del Parc Güell i en augmentar el retorn social que fa el Parc Güell a l'entorn, i en això estamos, que és el que us deia, que treballarem els properes setmanes. I el tema del 92, que el problema no és de recorregut sinó de freqüència, aquí hi ha dos temes. Un, que independentment de si el 92 va ple de turistes o va buit, s'està fent el desplegament de la nova xarxa i això el que fa és racionalitzar els recorreguts dels autobusos. El 92 ara neix, fa tot un tros de costa, puja, torna cap enrere, torna a pujar. Per tant, el recorregut no és molt racional des del punt de vista d'una xarxa ortogonal més o menys recta. I és per això que es canvia el recorregut. No és pel tema de que hi hagi una alta demanda turística, sinó per intentar endreçar les línies una mica. El B19 pujarà tot recte pel passeig de Sant Joan, Vimargall, Praga, carretera del Carmel fins al Fons Comín. I de baixada al revés. Sí. Més o menys, carrer Praga només el pot fer de pujada i per tant és impossible que el faci de baixada, però més o menys el recorregut serà similar. Segurament baixarà per Sardenya, lateral de la Ronda i Margall. No ho sé, és que jo el tema dels autobusos el vam explicar fa 6 mesos, que ja sí que portava el cuerpo i no sé què, tenia una informació. Jo ara, de memòria, cantar-vos el recorregut així a lo bruto és aquest. Sant Joan tot recte, Vimargall, Praga i la carretera del Carmel, i de tornada més o menys el mateix, canviant Praga per Sardenya i el lateral de la Ronda.
No, però un segon, no entrem en diàlegs, perquè si no, no avancem, que sempre que traiem el tema dels autobusos ens passa igual, que em menjo mig Consell de Barri. El canvi del 92 és el 2018, que em sembla que ho preguntaves tu allà al fons, serà el novembre del 2018. Els canvis del 32 sí que són ara el novembre del 2017, però el del 92 és el novembre del 18. I em sembla que ja he respost... El novembre del 2018. Jo juraria que això ja ho he dit. Però ho torno a repetir, perquè quedi ben clar i gravado a fuego. El novembre del 2017 canviarà el 32 pel de 40. I el novembre del 2018 canviaran el 55 i el 39 i el 29 per, el 92 pel 29. Sí? No, un segon, un segon. Vaig veient mans i diàlegs que sobren. Aleshores, si us sembla, acabem de donar resposta a això. Jo he acabat, però la regidora vol apuntar un tema. I obrim un altre torn, però sí que tancat, tancadíssim, el més breu possible, perquè si no només parlarem d'això. Us sembla? No, només un tema breu per complementar el que deia el Pau. Des del punt de vista pressupostari, o sigui, perquè tingueu una idea, tot aquest reforç que s'ha fet a nivell de ciutat pagat amb taxa turística, és la primera vegada que es fa i hem aconseguit destinar al voltant de 2 milions d'euros de taxa turística només a reforçar el bus de la ciutat. Ara, quan es faci el tancament d'aquest procés, mirarem com ha anat i esperem repetir-ho i, si pot ser, ampliar-ho de cara a l'any vinent, no? Sabeu que la taxa turística depèn de la Generalitat, és la Generalitat qui la recapta i l'administra, no? I l'Ajuntament el que hem fet és negociar perquè la Generalitat no es quedi tota la taxa turística i que, per tant, no, això reverteixi a la ciutat. Si podem demanar més taxa turística per l'any vinent, doncs encara en demanarem més, no? Però primer hem de mirar com funciona. Deia que tots els apunts que faré són pressupostaris. Els ingressos del Parc Güell, no? O sigui, tot el programa de millores, no? que presentarem i de propostes que farem amb els veïns, la idea és que això s'autofinanciï amb els diners que recapta el Parc Güell i que, per tant, no? Doncs això no ens costi més diners a l'administració, sinó que sigui a partir, no? dels ingressos que genera el Parc Güell. No? La idea, en tots els casos, doncs és generar recursos a partir dels turistes i que això reverteixi a la ciutat. No únicament, no, com deia al principi, que el turisme només benefici algunes activitats privades, però que en canvi els problemes no se'ls quedi la ciutadania. Doncs aquesta idea, no, és poder obtenir fons per fer les diferents propostes de millora. I un altre tema també a concretar, que es comentava també el tema dels busos de barri que no anaven al mandat passat degut a les retallades que es van fer des de l'Ajuntament i l'àrea metropolitana, va deixar de circular els diumenges i festius. Ara, per tornar-los a posar en marxa, hem necessitat i estem disposant un pressupost anual de 2,3 milions d'euros cada any. Que això, no? Doncs, és els costos que té. Evidentment no és fàcil, no? Però continuem intentant ampliar recursos per poder donar més servei de transport públic a tota la ciutat. Vale, obrim un altre torn, aixequeu la mà. Tres paraules. Custòdia, Quim... Ah, ja, bueno. Ens animem. Custòdia, Quim... Un segon que apuntaré els noms. Farem tancat, no sé si tancadíssim. Custòdia de Quim, Eli, Quim, em pots dir el nom, sisplau? Isabel. I aquí davant? Frank. Això no ho diré, eh?
Hi havia algú més? Aquí, com es diu? Vale. Algú més? Doncs fem aquest torn i tancaríem el tema. Custòdia. Supongo que todas las intervenciones que van a haber ahora van a ser el final de protesta generalizada. Yo no lo dijera el día que hablamos sobre transportes de una manera tan... ¿no? Tú dices 6 meses, os agradecemos, sabemos que estáis haciendo mucho esfuerzo y además se ven algunas cosas que el tema transporte y las otras también, pero no quiero hablar nada más que del transporte. Pero es que os ha pasado una cosa, que es que habéis comprado un piso con vicios ya incluidos, claro. Entonces, es que claro, muchos de nosotros nos cagáis las broncas. Porque es que en nuestro barrio es que nos llega todo a gota a gota. Cualquier mejora que se hace sobre el transporte. Mira si es paradójica la cosa. Que nosotros fuimos los barrios de montaña, nos partimos la cara y sobre que estamos atribuyendo para conseguir los minibuses de barrio. Fuimos los primeros. Pagado incluso por el distrito, porque el transporte no quería pagar. Y el primer minibus que se consiguió de barrio va a ser. Y tiene narices la cosa. En pago a todo eso somos los que tenemos los autobuses más viejos, porque como fuimos de los primeros que los reivindicamos, resulta que ahora tenemos los autobuses más viejos, los autobuses más pequeñitos, los autobuses... Hombre, por amor de Dios, a ver si alguna vez empezáis por lo de montaña tú. Es que es verdad, nosotros, pero es que los que estamos aquí, que ya nos estamos haciendo un poco mayorcito, aunque estamos todavía de golpe, muchos años que estamos diciendo siempre lo mismo, es que todo nos llega con miraje. Y con transporte siempre ha sido una piedra. Yo no sé qué leche le pasa a transporte metropolitano con los barrios de montaña. No sé qué narices le pasa, pero en todos los mandatos y en todas las épocas ha sido de las luchas más gordas que hemos tenido siempre con transporte. Y cojo el guante, tendremos que volver y lo sentiremos por vosotros. Porque no es que no veamos que estés haciendo un esfuerzo. Pero yo no sé quién está en la compañía de transporte, que sé que es la presidenta. Pero yo no sé qué otra cosa hay por allí que impide siempre la inversión. Bueno, pues oye, en la ciudad hay que sacar dinero de unas cosas para ponerlo en transporte. Porque el transporte es prioritario. Porque estamos hablando del medio ambiente. Porque nos molesta el amianto que hemos tenido 40 años en las barracas encima de las montañas que ya conocemos y se tiene que quitar. Pues yo, y parece que para hablar de transporte todo tiene que ser. El transporte es importantísimo. ¿O no? ¿O no? No solamente para la mejora de todo eso, incluso para el medio ambiente y tal. Ostras, pues a ver si cambiáis un poco el chip y destináis más dinero al transporte de una vez por todas, que a lo mejor no es tan importante remodelar, no sé, al Príncipe de Asturias, que es importantísimo hacerlo, pero podríamos pasar unos cuantos años más con las aceras que tenemos. Bueno, no es que me quiera cargar a los de Gracia, pero leche, tenemos que mirar un poco por los de aquí arriba. Muchas gracias. Y ahí al fin. Yo agradezco l'esforç a comunicació, però no s'ha entès res. Agraeixo el PowerPoint que vam fer fa 6 mesos, però no el podem fer. Proposo un canvi metodològic en aquest tema. Quan els companys de la comissió de seguiment volen que es torni a treballar, és perquè ens cal treballar sobre plànol. Com a barri, necessitem treballar amb vosaltres sobre plànol, amb un procés participatiu, fer arribar les coses, perquè així, si preteneu que nosaltres puguem pair aquesta informació, és que és increïble. O sigui, que sigui 40, que sigui 39, o sigui, és que no podem. Ens cal tot això sobre paper i ens cal poder opinar dinamitzat. Un canvi metodològic, sisplau, i que quedi ben clar les conclusions del barri, que quedi un informe analitzat del que opineu vosaltres. Després vosaltres dieu si és viable o no és viable, no hi ha pressupost, i la vostra resposta. Però ha de quedar el diagnòstic del barri del que ens està passant amb el transport. Perquè tots els que estem aquí haurem que ens posarem d'acord amb el que ens manca. I això ha d'estar present sempre per vosaltres, perquè és que no podem parir, no jo, és que ho comentava per aquí. És que tantes preguntes que us faríem sobre el 39 i com arribarem al Font d'en Parc. O sigui, hi ha tantes preguntes que jo entenc que ho heu dissenyat el millor que heu pogut. Però nosaltres tenim moltes coses a dir i ho
us faig un prec per un canvi metodològic del transport, si sisplau, un monogràfic de barri del transport dinamitzat on quedin recollides tots els requisits dels veïns i veïns. Ja està bé, som Can Baró i estem parlant de fer un grup supermàs per reivindicar-nos, doncs s'ha acabat. O sigui, a Can Baró volem transport públic i s'ha acabat. O sigui, anticipeu, no pot ser que digueu no, al novembre canviarem els busos i després tenim els minibusos. Quina merda! O sigui, no pot ser. Els autobusos de barri petits s'han de preveure abans, s'han d'anticipar, que tenim molta gent gran, han d'arribar a Sant Pau, han de pujar a la Font Castellana i aquí l'orografia no acompanya. A mi, perdoneu-me, però... Ah, això puja a les 114, 35 minuts, i de vegades no ho pots agafar. O sigui, vergonyós. I si vagis en cadira de rodes, amb muletes, ja te cagues. O sigui, és que no pot ser. Anticipeu. El ritme del tema està molt bé, però no és participatiu, però anticipar. Si no pot ser que el novembre del 2018 ens trobem aquí dient no, vinga, anem a treballar els busos del barri. No, ni parlar-ne. No ens sortirà el metro, no ens arribarà perquè ja ens ho esteu dient. Sisplau, que arribi l'autobús. Sí, a mi, jo pago els mateixos impostos que l'Eixample, i si no els pago, m'ho podeu dir, perquè els pago. Tinc els mateixos drets que qualsevol altre. Ja no m'he de dir com gratis ni com els mastercards, perquè també l'estan flipant. Però és que, nassos, o sigui, no pot ser, hem d'anticipar. S'ha acabat, o sigui, Can Baró necessita unes condicions mínimes, òptimes. Així farem barri, així ens unirem tots. Clar, és que s'ha acabat, no podeu fer que solament hi hagi un bus del barri, el 114, que pugi la Font Castellana. Des del carinyo, però no pot ser. I o comencem amb morats tots, ens espavillem, o jo em veig un altre cop aquí, al novembre del 2018, que no, no ens fem fer cas, no ho anticipem, doncs no pot ser. O sigui, anticipeu, fem una proposta, com diu el PIM, metodològica, com diu la custòdia, i comencem a treballar, però ja. O sigui, no ens podem trobar d'aquí un any plorant tots. I la gent gran sense poder pujar, i molt projecte de rares i moltes històries, però és que no podrem sortir de casa. I jo vaig amb moto, o sigui, ja t'ho dic, vaig amb moto perquè quan agafo l'autobús amb els nens és un horror. No, però fem les paraules que hem de manar. Vale, bueno, doncs al matí els nens pugen a l'escola i no pot pujar ningú. Clar, és que... És així, i com tinguis alguna discapacitat ja és que és inviable. Jo ho sento molt, em sembla molt bé que Barcelona estigui superconnectada, però Can Baró està infraconnectat. I no pot ser. Hi ha moltes coses, que Can Baró s'ha de treballar, però com deia la qüestió de la mobilitat, és bàsica. I si no acompanyem aquest procés, doncs jo no vinc. Que tampoc, potser no porto res, no? Però és un tema que ens hem de posar. Gràcies, la Isabel. Esteu parlant de terminis, llavors jo volia saber aquestes targetes que tenim ara, quan entraran en vigor les noves targetes, com és un tema econòmic, vull dir, jo vull saber quina entitat hi ha, doncs llavors això quan comença l'any que ve, tindrà dos anys. Gràcies. Rai, no sé si ho he dit bé, disculpa'm d'entrada. Una pregunta senzilla, ara el 39 és el IAS amb el Clement. Ahir va gairebé fins a la reunió de l'Estatut. Vosaltres vau dir alliberar la plaça catalana, que era una manera molt subtil per dir que es tallarà la connexió a l'altre. Gràcies. José, aquí darrere. Escolta, jo només volia fer una pregunta. Fa dos anys que vaig vindre per última vegada aquí, antes de tindre l'accident. I vam estar comentant sobre el passatge de dipòsits, que volien posar un salves calents. I de llavors ja no sé res més. Serà clar o posar-los? Sí, però això en parlarem després. I està aquí apuntat. I per últim, l'aquí davant. Sí, jo volia felicitar-te a tu per la bona voluntat que tens de no esperar-te al 92, mitja hora o tres quarts i pujar caminant des d'on sigui fins a casa teva carregat amb les coses.
però volia fer una puntualització. Si penses fer el mateix amb el minibús, amb el 114, el diumenge, a l'interval, que és de gairebé de més d'una hora, una hora d'espera per l'autobús, quanta gent gran tindrà la teva voluntat de pujar caminant? Poca. O potser sí que tindrà molta voluntat, però poques coses per poder fer. Què passarà? Que l'estudi econòmic d'aquesta línia els diumenges serà negativa, perquè l'autobús, mira, avui perquè ningú s'espera una hora. Perquè un i tot, amb voluntat, arribes abans caminant que no amb l'autobús. Per tant, aquesta negativitat econòmica farà que el minibús, el 114, els diumenges, desapareixerà. I el que s'ha intentat i s'ha guanyat es perdrà. Per què? Perquè ens han donat un carmelet. I no hem tingut compte que potser som diabètics i ens matarà aquest sucre. Vale. No sé si respondré, és molt difícil. Sobre el tema més metodològic i de com treballem aquests temes, jo, una prèvia, que és que es van fer dues sessions monogràfiques dels temes dels canvis de la xarxa d'autobús, amb plànols gegants, amb iPads, amb els recorreguts futurs i passats, perquè tothom pogués mirar quin recorregut fa amb els seus recorreguts habituals, de casa a la feina, de casa... Un segon, segon, segon. Jo he escoltat a tothom, però si jo demanaria... Però si no he acabat. Però puc dir amb l'ordre que jo consideri rellevant, no? Sisplau, com que m'he escoltat a tothom, deixeu que respongui. No cal que estigueu d'acord amb mi, però com a mínim, si deixeu-me respondre. Es van fer dues sessions. Com que aquest districte és especialment complicat, en comptes d'una sessió que és el que es va preveure als districtes, una sessió a cada districte on es convocava tots els veïns i veïnes, aquí se'n van fer dues. Una es va fer per la part dels Guinardós, no? Guinardó va Guinardó-Camparó, i es va fer el centre cívic del Guinardó, no és el barri, però es va fer convocatòria per aquesta zona dels turons cap aquí. Es va fer el Guinardó perquè un dels canvis més rellevants era del D40 i l'AXIS, que l'AXIS deixava de circular per la Verge de Montserrat i per tant es va fer el més a prop possible d'un dels canvis més rellevants que hi havia en el districte. No es va fer barri per barri perquè era impossible materialment fer 73 sessions, que segur, estic d'acord amb tu, que segur que hagués estat el que hagués estat més profitós pels veïns i per millorar el procés. Però en tot cas sí que es va intentar i es va fer aquesta i es va fer una altra a Sant Genís. Sobre fer un monogràfic de transport públic amb una metodologia diferent que la que fem als consells de barri, totalment disposats. Que sapigueu que qui pot marcar els ordres del dia dels consells de barri és la comissió de seguiment i també podem fer allà un treball sobre la metodologia per treballar aquests ordres del dia. I per tant, no només posar els punts, sinó que també podem treballar entre les entitats i els grups municipals, el govern i tothom en el foro de la comissió de seguiment com podem treballar si és que considerem que cal aquest monogràfic. Per tant, jo us recolliria el guant i us en torno un altre, que és que ho treballem en la comissió de seguiment, que és l'espai on podem fer seguiment d'aquests temes i proposar a l'ordre del dia dels següents consells de barri si es fa monogràfic, si no, i de quina manera ho treballem, si ho treballem amb aquest format més informatiu, o si podem fer tallers, si portem plànols, si portem el que faci falta. I després, els canvis del 39, el 39 queden per la novembre del 2018, no es talla la connexió, tota la zona des del Nen de l'Aro cap a dalt tindrà un nou autobús que serà el B23 amb millors freqüències i per tant el que es fa no és deixar tot allò desconnectat sinó que es millora la connexió de tota la zona Font d'en Fargues, Baix Carmel i de fet en comptes d'acabar-se al Cap d'Horta seguirà per Avinguda de l'Estatut fins a Mundet. I aquests canvis també seran el novembre del 18. No quedarà aïllat. Els temes del bus de barri, de fet, no és que no... O sigui, el tema de l'interval,
la manera de treballar el transport públic, diguem, no pot ser només amb una mirada economicista, sinó hauríem de tancar totes les línies d'autobús de la ciutat, excepte el turístic, que és l'únic que els usuaris paguen íntegrament el servei. No pot ser aquesta l'única mirada, perquè si no, no és només que tancarem el bus de barri, és que els hauríem de tancar tots. Per tant, s'ha d'entendre que el transport públic no és un bé material amb un intercanvi econòmic, sinó que és un dret a la mobilitat que tenim les persones que vivim a la ciutat. I des d'aquesta perspectiva no es pot mirar només el tema econòmic. I és per això que es va revertir haver tret el servei dels diumenges, que pot ser insuficient, però precisament perquè s'entén que els diumenges la gent també té dret a la mobilitat, es va revertir el que seria, no, el servei que s'havia deixat de prestar. En tot cas, jo abans ho deia, tota la revisió dels busos de barri la farem durant a finals del 2018, quan s'implementi al final de la nova xarxa, perquè el que es vol, es va decidir separar el procés entre els autobusos convencionals i després, un cop dibuixat tot el mapa de línies que creuen la ciutat i que fan aquestes connexions més grans, a tractar els autobusos de l'últim recorregut, diguem, el més de proximitat. I això és el que es va decidir, i per tant, tot això del servei, si és insuficient els diumenges, si l'interval o el recorregut que sortia també la connexió amb Sant Pau, o que si s'allarga fins Sant Pau cal més freqüència, etcètera, etcètera, tot això tindrem ocasió de treballar-ho conjuntament, i jo crec que serà una bona ocasió per poder plantejar aquest monogràfic en previsió abans de fer qualsevol reforma. Jo... Perquè aquesta presentació, el centre civil és un fracàs, perquè la gent d'Horta Guinardó no en té ni idea de com queden els cursos. Per molt que ens vagi una jornada amb actes i mapes al centre civil, no pots dir-me que els veïns ho hem entès, i ho sabem. Per tant, el districte té un problema de comunicació molt gran. Heu d'assumir que s'han de fer 73 vegades, si cal. Però el que no podeu dir és que la gent s'ho vagi trobant. La gent no sap el que curar-te, la gent no sap res. El que no pot ser és que després ens queixem i ens digueu que no hem participat. El que no pot ser és aquesta perversió de la participació. És a dir, s'ha fet una presentació, no sé quanta gent... Firma, sisplau. Quanta gent hi ha anat? Veig el districte amb més participació, unes 400 persones entre les dues sessions. Unes 200 i pico al Guinardó i gairebé 200 a Sant Genís. Jo, Quim, sisplau, t'entens perfectament, he intentat respondre, t'he dit que estava d'acord amb el que plantejaves de canvis metodològics i t'he emplaçat a treballar-ho conjuntament. Més enllà d'això, jo la veritat no sé, més enllà d'obrir la porta a treballar-ho d'ara endavant, les sessions del febrer no les canviarem, les del febrer passat, i el que us dic és que ho treballem conjuntament en l'espai que és la comissió de seguiment, que és qui planteja els temes de debat pels consells de barri i qui planteja o pot plantejar també de quina manera treballem aquests temes. Si al proper consell de barri volem fer grups de treball amb mapes, amb una mirada, amb el zoom sobre el barri per parlar dels transports o del bus de barri o del que sigui, plantegem-ho, però jo el que us dic és que ho plantegem en la comissió de seguiment, que és qui triarà els temes del consell de barri i pot també treballar la metodologia, la manera com abordem cadascun dels temes. A partir d'aquí, rebuda la crítica, i no era una justificació, no era un com que ho vam fer el centre cívic i ja us apanyareu si no us rentareu, sinó que us explicava aquest intent de fer una metodologia diferent, perquè la ciutadania no té per què saber-se tota la ristra de línies i des 40, 39, 55 i d'això, es va fer aquest intent, però sí que és cert que no es va arribar a fer una a cada barri. No era una justificació perquè haver anat al centre cívic de Guinardó, era una explicació perquè sapiguéssiu que es van fer aquestes dues sessions intentant apropar al màxim tota la informació i de la manera més fàcil i digerible possible. A partir d'aquí, ja t'he dit que d'ara endavant treballem-ho conjuntament i treballem-ho diferent si cal, o treballem col·lectivament, que la comissió de seguiment puguem treballar-ho. Més enllà d'això, no sé si avui és el lloc per posar-nos d'acord en que
com hauríem d'haver fet el procés anterior, que a més era de ciutat i per tant també escapa una mica al nostre control el procés de la nova xarxa de bus, que és un procés que es va iniciar fa dècades, es va començar a implantar el 2012 i que és el primer cop en aquesta fase que s'han fet aquestes sessions amb un any d'antelació, un any i mig, per poder copsar i poder intervenir els veïns en la definició de la nova xarxa. Insuficient? Segur. Tot allò que fem amb temes de participació serà sempre insuficient. I absoluta disposició a millorar-ho d'ara endavant. Jo, si us sembla, hi havia una altra pregunta, que jo el tema de la mobilitat no me'l sé, i tancaria aquí el punt del transport públic, perquè no sé si... No, comento lo de la mobilitat i també o sigui, qüestions pressupostàries que també sortien a raó de la intervenció de la custòdia. Claro, evidentemente, todos los temas de transporte público, ¿no? como decía ayer, siempre ha sido una piedra. Es una piedra porque es carísimo, carísimo. Eso significa que hacen falta muchos recursos públicos para poner el transporte que la gente se merece, porque evidentemente se lo merece porque es un derecho, en todos los barrios. De hecho, nosotros desde 2015, estaba buscando los datos, hemos aumentado la dotación de transporte del Ayuntamiento de Barcelona, es, digamos, la segunda partida presupuestaria que más ha aumentado. La primera es servicios sociales y emergencia social, que era una cuestión totalmente necesaria en esta ciudad, sobre todo, ¿no?, después de la crisis. Pues la segunda es transporte. Y a transporte hemos dedicado casi 42 millones de euros más que se destinaban en 2015. Lo que hemos ido subiendo. ¿Eso quiere decir que es suficiente y que nos tenemos que plantar ahí? En absoluto, porque las necesidades son enormes. Y Paulo comentaba que ha habido una desinversión muy grande en el mandato anterior que nos ha hecho ir perdiendo progresivamente flota de autobuses. Ahora, no es que tengamos que aumentar, es que simplemente para llegar al nivel en el que estábamos tenemos que invertir muchísimo. Y esos 41 millones adicionales que salen de los impuestos de todos, pues todavía no son suficientes. Y el esfuerzo que tenemos que hacer para que eso se siga incrementando, pues es así, ¿no? O sea, pero que sepáis que desde luego estos procesos de transporte público se han previsto, se han avanzado. Para que tengáis una idea, la compra de un autobús se hace con un año de antelación, porque prácticamente nos los fabrican a medida. Y que también por eso los que están, los que entrarán en funcionamiento a finales de, o sea, en otoño de 2018, se están pidiendo ahora. Y esas reservas y esos refuerzos, la idea no es que sean puntuales y para reforzarlo de verano, que eso también se tiene que hacer, y la idea que tenemos es continuar haciéndolo. Pero es que lo que necesitamos no es más autobuses solo en verano, porque no los ocupan los turistas, necesitamos más autobuses siempre, todo el año. Más autobuses grandes, articulados, pequeños, medianos, de todo. Y eso es carísimo y nos exige un esfuerzo a todos, pero de algún lugar lo tenemos que sacar. Y eso se paga, repito, con los impuestos de todos. No nos lo sacamos de la manga, ni mucho menos, ¿eh? Pero bueno, reiterar que ese esfuerzo está ahí y se continuará haciendo. Y lo que se comentaba de la T-Mobilitat. Això és un tema totalment diferent. Aquí el que es farà és un canvi de la forma de pagament del transport públic, una qüestió que no és gens novedosa, que ja s'hauria d'haver aplicat en aquesta ciutat fa molt de temps. De fet, funciona a multitud de països, bueno, i altres ciutats espanyoles també funciona. Vull dir, aquí, amb aquest tema, anem molt endarrerits, que és poder fer un pagament del transport d'una manera diferent i més personalitzada, amb targetes recarregables, no? O fins i tot, no?, que se'ns pugui cobrar doncs una factura del transport públic al final del mes, igual que paguem, per exemple, la factura del mòbil, amb una tarifa plana, per exemple, no? O sigui, totes aquestes coses que avui no es poden fer amb el sistema de cartronets, que està doncs obsolet tecnològicament, es vol fer amb la T-Mobilitat. El que passa és que això, nosaltres aquí també hem perdut amb moltes cometes temps, perquè el sistema previst de gestió de la T-Mobilitat no ens agradava, perquè estava privatitzat en accés,
i el que hem fet és revertir parcialment part d'aquest contracte. No l'hem pogut revertir al 100% perquè ja estava tancat, signat, i revertir-lo ens hagués costat molts milions que hem de destinar, pues, a lo que decíamos antes, custodia, más autobuses, más, etc. No podíem triar revertir-lo tot perquè això hauria significat una indemnització brutal, però sí que hem retardat, bueno, la conseqüència ha estat un retard del procés per poder negociar unes millors condicions en la privatització d'aquest servei que, com deia, aquest tipus de targeta, no, es va dissenyar el mandat anterior. Ara, el calendari previst és que comenci una prova l'any vinent a la línia 9 del metro, que és la que està totalment automatitzada i que, per tant, és on es podrà començar a utilitzar aquest servei, i amb vistes a utilitzar-se completament el 2019. Aquest és el calendari que hem fet juntament amb la Generalitat i l'Àrea Metropolitana. Som les tres administracions responsables del transport públic, no? i que financem entre tots, i la idea és que això, no, doncs es posi en marxa de manera pilot durant l'any vinent i de forma generalitzada amb tots els transports públics que ara mateix es poden pagar amb els cartronets que coneixem tots, no, amb les targetes de cartró, durant el 2019. I en un futur la idea és integrar altres serveis de transport que ara no es poden pagar amb el cartronet, per exemple, el bici o el taxi, per què no? No? Doncs, o cotxes compartits, vehicles compartits, no? Serveis de mobilitat que estan començant a la ciutat, que ara mateix, doncs, no estan dins del sistema de transport integral, però que en un futur podrien estar-ho. No? Doncs aquesta és la idea. No sé si he respost a la teva pregunta, però una mica aquest és el calendari previst juntament amb la Generalitat, que és amb qui hem estat renegociant també aquest contracte. Vull dir, primer ho vam haver de renegociar internament les administracions, perquè és un contracte a tres, com deia, Àrea Metropolitana, Ajuntament i Generalitat, i després, diguem, de fer aquesta negociació interna i d'assumir què volíem canviar, doncs vam fer la negociació amb el privat, amb el titular del contracte, per veure, doncs, els aspectes més delicats, doncs, en quan s'havia d'indemnitzar per poder-nos canviar. Una mica ha estat aquest el procés. I, si us sembla, obriríem el torn obert de paraules amb l'ordre d'intervencions que us heu anat apuntant, salvant aquelles que hem avançat perquè eren relatives al transport. L'Enric Capdevila, sobre una intervenció. Llevant. Hola. Comença aquesta primera pregunta del torn amb un aniversari. Fa un any va succeir una actuació dels bombers aquí a la plaça de les Pedreres, amb una esdevissada de pedres a la zona de la zona infantil. L'informe de les bombers va ser que passaven nota al districte a fet que fessin una actuació per poder passar i posar una malla, degut a que les pedres, pues, tenen molta possibilitat de fer esdevissades. Sortosament no ha passat encara res. Ho vaig posar a sobre de l'hora del Consell. El mes de maig el vaig tornar a posar per una altra vegada, continuant sense haver-hi mai, no he tingut tampoc cap resposta, i bueno, avui fa un any que sortosament no ha passat res. Esperem que no tinguem que arribar als 6 anys del forat de la parada d'autobús, i per tant que mentrestant, doncs mira, anem tachant dies al calendari. Moltes gràcies. A José Ramón Giner, aquí davant. Hola. Bueno, me había respuesto algo al principio con las tarjetas de los pilones y de los turones. Me alegro que se haya parado el proyecto de los vecinos de quitarles el polideportivo con eso de los pisos. Y bueno, en fin, yo quiero decir que soy de la parte de arriba y a ver si podíamos pagar también el proyecto de sacar la calle Lavernia y María Lavernia, porque también somos dos barrios muy, muy conjuntados
que llevamos muchos años allí y quisiéramos saber si se podría cambiar. Yo a veces digo, y esto no me escribe, solo me escribe lo que, en fin, esperaba algo así. No sé, llevamos muchos años allí peleando. Y bueno, solamente era esto, reivindicar que haremos todo lo posible por promoverlo de allí. Y que usaremos lo que haga falta. Solamente esto. Gracias. Perfecte, moltes gràcies. La Elena Palomar, que ja ha parlat abans sobre el 92, entenc que ja està, ja més no és. L'Armana. Bé, estem més o menys a l'equador de l'estat, de la legislatura. Abans del principi, com a associació de veïns vam aprofitar la campanya electoral que tots els partits polítics i coalicions esteu més simpàtics, més oberts i més visitadors per presentar-vos un dossier que tenim amb reivindicacions històriques de Can Baró. Vam fer accent sobretot amb una reivindicació que era arreglar d'una forma pràctica per la mobilitat l'accés de les escales del passatge del dipòsit. Que s'estudiés si rampa, si escales mecàniques, si ascensor, si es posàvem d'acord amb la companyia d'aigua, si traiem els tubos i els feien passar per aquí la del Catal, etc. Quasi totes les opcions, recordo haver parlat amb comuns, amb socialistes, que casualment formeu part del govern de la ciutat, amb republicans, amb ciutadans i potser amb algú més, no? Però bé, els més importants. Tots ens veu dir, bueno, Convergència també, sí. No, perdona, Convergència també, sí. Tots ens veu dir que era un projecte amb una inversió econòmica important, faria definir els pressupostos del districte i que seria un tema que s'hauria d'entomar des de la ciutat. Amb això, tots els partits, totes les coalicions, deu estar d'acord. I nosaltres vam demanar que, per favor, que totes les lleis traslladéssiu a ciutat i féssiu força a ciutat per fer-ho d'una vegada. Aquí s'han fet millores, s'han fet parell d'ascensors, escales mecàniques i tal, algunes parts del barri. Però aquesta potser és de les més antigues, quan es va arreglar, jo estic aquí des de l'any 2000, però gent que porta molts més anys o que he nascut aquí, em diuen que va ser un èxit quan es van arreglar les escales actuals, són 240 graons, recordo. La Mercedes i l'Eduard els han pujat a peu a nosaltres, sí que ho sabeu. I, endavant. Sí, exacte. A mi el que se m'ha explicat és el que deia abans, fins ara, doncs que va ser una millora qualitativa important. Però clar, la mateixa gent que viu aquí, ara s'ha fet gran, també. I la pròpia gent que viu aquestes cases té dificultats per sortir, més que per sortir, per tornar a casa seva, sobretot si des de Josep Serrano. Llavors, el tema seria, que us recordéssiu que tots els veu posar bona cara, que tots veu dir que preteníeu a ciutat per fer-ho des de ciutat i si us podeu donar alguna línia. I per acabar, el voldria dirigir a tot el barri de Can Baró, als seus veïns, bueno, no a tots, a algun no, però a la majoria felicitar-vos per la gran demostració de democràcia que veu fer tots majoritàriament a l'1 d'octubre votant a favor del dret de decidir participar aquí al Casal del Pirineu, que afortunadament no vam tenir la visita agressiva de les forces d'ocupació de l'Estat. Moltes felicitats, perquè amb aquest camí tindrem pressupost a nivell de sobirania catalana, tindrem línia 9 de metro i tindrem la llibertat del nostre poble. Gràcies, Marín. Moltes gràcies. Abans m'he saltat a la Isabel, però em sembla que ja ho ha dit perquè era temes d'autobusos i ha marxat. Vale. En Joaquim Martín. Oi, Joaquim, no et coneixia, però no em sembla clar.
hòstia, és que diu, nen és tal, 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 oficial. Doncs dues coses eren. Una, ara que la plaça està tan xula i la conservem de les pedreres, i estem fent de l'ús, que fa molta pena als voltants. Està ple de runa, brossa, rates, tal. Podríem fer alguna cosa i si no, reivindicarem. I ho farem nosaltres. Vull dir que ja tenim experiència en netejar els antiaèrics, en netejar la plaça Can Baró. Jo crec que no cal que ho fem els veïns. Si cal, ho farem, eh? Ho farem i ho netejarem nosaltres. Però podríem, com deia abans, anticipar i fer-ho plegats, perquè els entorns fan molta pena. O sigui, el que veu fer ha tingut molt resultat, la plaça es fa servir i té molts usos, però els entorns és que és un risc per la salut pública. El que ara mateix, amb nens, rates i brossa. I l'altra cosa que sortia aquí projectat, jo vull fer pedagogia, perquè, bueno, entre que soc mestre i que vaig col·laborar molt als antiaeris, no sé per què surt la paraula búnkers, sisplau, elimineu la paraula búnkers. És que no pot ser que en una presentació vostra posi una imatge que surti búnkers. I quan has projectat una entitat, és igual, sortia búnkers. O el Google, el senyor Google, tu vas allà, fas una foto i diu, t'etiqueto com a búnkers. No, o sigui, l'Ajuntament no pot dir-li al senyor Google que ho està etiquetant malament, perquè el nom popular era Los Cañones. Jo Los Cañones sempre ho he conegut, però el nom de búnkers fa molta gràcia, perquè és com que la gent li posa el nom que vol, eh? I potser no guanyarem mai aquesta batalla i es dirà búnkers, però encara que perdem la batalla, com a mínim nosaltres, no? Diguem-li antiaeris i digueu-li al senyor Google que es diu antiaeris i quan la gent s'etiqueti ho posi correctament. És un comentari pedagògic. Moltes gràcies. Justo, digueu un poco de orden, por favor, que ja no són hores de fer diàlegs. La Marta López. No seré breu perquè portem ja moltes hores aquí junts. No? El primer punt de l'ordre del dia feia una miqueta referència a temes de l'anterior sessió, que donava una mica per tancats. Heu parlat d'una actuació al passatge Bismarck per un problema de salut pública, de plaga de rates, que puc donar fe, doncs, que no s'ha acabat. Volia saber quina actuació en concret era aquesta i notificar-vos que no ha solucionat el problema. Moltes gràcies. El senyor Carlos López. Les rates, vale. El senyor Nil. Aquí. Hola. Quiero llamar la atención y preguntar al ayuntamiento si tiene algo que decir al respecto de la situación en la que se encuentran algunos vecinos del barrio. Este barrio y ocurre lo mismo en todos los barrios de Barcelona actualmente. El Ayuntamiento en su campaña para frenar el uso de pisos con destino turístico, sobre todo la actuación contra la empresa Airbnb, el famoso plan de choque que empezó el año pasado, que está consiguiendo resultados muy positivos, pero está perjudicando gravemente a muchos ciudadanos. El plan de choque estaba ideado claramente para luchar contra la especulación inmobiliaria, que la gente que tenía uno o varios o muchísimos pisos destinados exclusivamente a un alquiler turístico. En perjuicio de los vecinos que convivían en estos barrios y en estas casas y que tenían, no podían, pues a lo mejor, acceder a la vivienda por el coste de la vivienda que subía, todo ese problema. Idearon un plan de choque, pero ese plan de choque ha quedado atrapada mucha gente inocente, gente que no eran especuladores, que no tenían pisos destinados a este objetivo comercial, sino que alquilaban esporádicamente, puntualmente, su propia vivienda, la casa donde vivían, pues, fines de semana, a lo mejor durante vacaciones, de manera muy esporádica y eventual. Para llegar a fin de mes, para pagar la hipoteca o el alquiler o para poder irse de vacaciones. No era un negocio, era simplemente una manera, pues, de salir adelante. El ayuntamiento está sancionando a esta gente, y si hablamos de cientos de personas en Barcelona y aquí algunos presentes, aquí,
Estas personas se enfrentan a sanciones de 30.000 euros y de 60.000 euros. Solamente por alquilar, en muchísimos casos, en la mayoría de los casos, unos días al año. A lo mejor 3 días, 10, 15 o 20 días a lo largo de todo el año, de su propia vivienda. Y se enfrentan a 30.000 o 60.000 euros de multa. Aquí tengo la sanción, si alguien lo quiere leer. Esto está sucediendo en Barcelona ahora mismo. La lucha contra la especulación inmobiliaria está bien, yo creo que todo el mundo está de acuerdo en que era necesario y sigue siendo necesario la gran especulación que hace daño. Pero los individuos que usaban su propia vivienda de una manera realmente inofensiva y que no contribuía para nada al problema social de Barcelona, están siendo masacrados con esto. Esto no es una multa, esto es la bancarrota, el tener que hipotecar el piso o vender el piso o sacar un crédito de un banco para pagar 30.000 o 60.000 euros. Hay cientos de personas que se enfrentan a esta situación y hemos formado una asociación para defendernos, ir a los tribunales si es necesario, porque nos hemos reunido con el ayuntamiento y el ayuntamiento ha dicho, esto es una guerra y en una guerra siempre habrá gente que sufre. Básicamente es esto. Hay daños colaterales y vosotros sois los daños colaterales. Nosotros vamos contra los tiburones, contra los grandes especuladores, gente que tenía 30, 40 o 50 pisos alquilados y estaban haciendo daño a la ciudad. Estaban causando serios problemas. Pero a cada individuo que alquilaba su propia vivienda, de manera esporádica, puntualmente, incluso gente que había puesto un anuncio en Airbnb, en la plataforma Airbnb, y ni siquiera llegó a alquilarlo, solamente por el hecho de poner el anuncio, porque esto es lo único que se basa en el ayuntamiento, es la captura de pantalla, o sea, la imagen del anuncio que salió en internet, es la única prueba que tiene. O sea que había gente que había puesto el anuncio, que no llegaron a alquilar el piso ni siquiera un solo día, y zasca 30.000 euros de multa. Y a partir de marzo, ya lo subieron a 60.000. O sea, esto es, o sea, un disparate, no, esto es un salvajismo y un uso indiscriminado y abusivo del poder. Un poder que tenía el concepto quizás correcto, una idea correcta, pero aplicándolo a todo el mundo por igual, están cometiendo un abuso terrible. Gracias. Y yo creo que también se llaman los cañones, ¿no? Se llaman los bunkers. Los bunkers es horroroso. Y el nombre de toda la vida ha sido los cañones. Moltes gràcies. I per últim, de les paraules que teníem, hi havia la Glòria, que una part ja ha sortit abans perquè era d'autobusos, però quedava una altra pregunta. El tema del carrer Berganes. El tema de les voreres del carrer Berganes. Que veu venir, veu fer un pagot en un sector i tot un sector està molt malament, que allà la gent ja s'ho pela, davant de la farmàcia. I després el tema de l'electricitat del carrer Berganes, doncs, a veure, això doncs, què? Quan s'ha de solucionar? Això també ja portem anys dient-ho. I ara entre parèntesis i fent que ha sigut el de les, no? La plaça d'aquí dalt de la notícia. És un tema també, Fernando, que no el porteu gens bé, el tema de la neteja. O sigui, empleu molt de temps fent molta gent a netejar i mai es veu net. No sé com ho feu, i tu ja ho saps, que això ho hem parlat moltes vegades. No es veu bé. Una gent ve, treu notícia, queda a fora les bosses, tot el que la gent que és molt marrana, també queda fa molt de bé i tot ho li va parar. Però clar, quan es museu, no netegeu, ni se'n porteu la brossa ni se'n porteu les escombraries. I això ja no sabem com dir-ho. És que mai es veu polit al barri. Fem moltes coses de barri, que la gent s'hi senti bé, però la gent se sent bé quan veu que aquestes necessitats, que és que si tu surts al balcó et puguis veure un espai net, no te'l puguis veure mai. I és que no, allà dalt no ens el veiem mai. Mai. I suposo que a la plaça de les Pedreres deu passar el mateix. No es veu mai net al barri. I sé que us passeu diners, però no sé què passa, que és que no funciona. No funciona. I això ho hem parlat moltes vegades. I ja, bueno, també va ser les fills de la casa. Ja no parlo les caques, ja l'he informat.
Vale, fem una ronda de respostes, després qui no s'hagi apuntat ho veurem sempre un torn obert, però fem una primera resposta que hi ha com 10 preguntes acumulades. Responent a Marta López i a Carlos Arribera. Després, si volen parlem, però jo vaig parlar amb el senyor Carlos Aira per telèfon, li vaig informar que serveis tècnics havia fet una inspecció, que el tema del càtering estava correcte, però s'havia trobat un dipòsit d'aigües residuals de la comunitat de propietaris. Es va requerir a la comunitat perquè ho arrangés i això també està arranjat. Per tant, a nivell de... el que el districte podia ordenar, ells ja han resolt el tema. Jo vaig parlar amb l'administrador de la comunitat per saber si ells també detectaven presència de rates i em confirmen que no. Per tant, les rates no semblaria que vinguin de la comunitat de propietaris del càtering. I si venen dels patis interiors, l'Ajuntament no pot fer una terratització d'una propietat privada. Per tant, aquí, si volen, després en parlem, crec que haurien de parlar vostès, la comunitat de propietaris o la gent afectada pels patis aquests, i veure de quina manera vostès procedeixen a fer una terratització si provenen dels patis interiors. Altra cosa seria revisar si podem pensar que venen del carrer. Aleshores parlaríem amb clavegueram, però no semblava que fos així. En tot cas, si volen, després en parlem. No tenen rates. No, he dit que no en tinc. Si vol, ho he sentit. Sí. Disculpeu, una cosa. És que si entrem amb cada resposta un debat, no acabarem, o acabarem sent els de la taula tres més. Jo us demanaria... És que no puc sentir jo. No, però un segon. No, doncs deixa'm acabar un moment. No, és que ara no estem obrint un torn de paraules. Aleshores, hem fet tota una ronda de preguntes. Ara intentem respondre. Si al final no hem respost bé o no hem respost prou, tornem a obrir un altre torn i seguim insistint. Però si a cada paraula que nosaltres responem interveniu des de la ciutadania, no acabarem. I jo em sap greu ser tan pesat, que cada consell de barri... No, perdona, jo porto aquí molt de rato escoltant, a veure, uns rotllos impressionants, així de clar, uns rotllos impressionants. I escolta, quan un tema no acaba de tancar mai, vull dir, els temes van quedar, sí, molta paraula, però escolta, vull dir, si hi ha rates, hi ha rates, tu. I escolta, i s'ha de buscar. Aquest puesto on hi ha el càtering, és un pati interior, que allà no passa ningú, no va ningú, ni s'interessa anar a ningú. I aquesta zona és una putrefacta. Hi ha un pou de 3 metres de profunditat i un metre de diàmetre, que allà continuen havent abocaments incorrectes, com a mi, i no us podeu quedar amb el que us diu un senyor. Perdona, però no. Mireu-ho, baixeu a baix, el que sigui, i mireu, obriu la tapa, i veieu les quantitats de tuberies que s'han anat col·locant després. I ja fot un any i fot aquest un any. Si és un tema de... Escolta, i hi ha més gent afectada, el que passa que, bueno... I ja està, ja acabem. Gràcies. Hola, gràcies. De tota manera, el Jordi ha explicat que no s'ha seguit el tema des del despatx. Es va fer una inspecció, s'ha avaluat tècnicament el local, el pati interior, etc. El que passa que un tema tan concret, l'únic que estem dient és expliquem les intervencions que s'han fet fins ara i si cal seguir el tema, que està clar que s'ha de seguir perquè no s'ha solucionat, ho tractem individualment. Això és el que el Jordi ha explicat i la voluntat seria aquesta. Hem explicat què s'ha fet fins ara i si cal seguir, que es veu que sí, ho seguim treballant amb la comunitat, amb els veïns o amb qui sigui.
Només era això. Aleshores, ara seguirem donant respostes, però jo us demanaria que no a cada resposta hi intervenim, perquè si fem diàlegs no avancem. El tema de... A veure, començo sense ordre. La neteja de la plaça de les Pedreres. D'una banda, aprofito que parlem de la plaça de les Pedreres per informar-vos que s'està tramitant la proposta del barri de posar nom a la plaça de les Pedreres, que això és una d'aquelles feines que es fan però no es noten fins que el nom no està posat, i en principi la setmana vinent hi ha una reunió de la ponència de nomenclàtor que sembla que debatrà, diguem, a nivell de ciutat aquesta proposta. És possible que la setmana vinent ja tinguem oficialment el nom posat de la plaça de les Pedreres. Això ningú m'ha preguntat, però aprofito per dir-vos-ho. Sí, he sortit abans, quan parlàvem del tema, i aprofito. En principi, sembla que la setmana vinent ja tindrem el nom posat i després haurem de parlar d'on posem les plaques i així. En relació amb els temes de la denominació dels antiaeris com a búnquers o la ubicació del Google Maps i així, sí que podem cuidar les imatges que fem servir nosaltres, no treure la del Google Maps i intentar fer servir la guia municipal, que està millor el nomenclàtor, diguem, però sí que és cert que tenim problemes amb Google Maps perquè qualsevol persona del món pot ubicar el que li doni la gana al Google Maps sense que es qüestioni si és veritat o no, i de fet, fa una setmana la plaça Espanya va estar un temps que es deia plaça de l'Octubre. Per tant, si es pot canviar així la plaça Espanya de nom, imagineu com podem posar-li de nom als búnquers. En tot cas, sí que quan hem detectat coses d'aquestes, perquè també ens apareixia que el carrer Telègraf, al final de tot, allà posava, o posa, un aparcament gratuït per anar als búnquers. I per tant, hi surt així. Allà reben oleades de gent que va aparcar allà per pujar als antiaeris. Totes aquestes coses sí que les anem treballant amb un departament de l'Ajuntament que sí que té relació amb Google, però no és ni fàcil ni automàtic que l'Ajuntament pugui modificar aquests temes que estiguin mal anomenats. I després, els temes de neteja, sí que hi ha un tema que hem detectat i que ja s'ha treballat per canviar-ho, però que es canviarà d'aquí uns mesos, que és la neteja dels solars i zones verdes. Allò que queda entre un parc i un carrer, diguem, que no és ni una cosa ni una altra, trobem que la neteja no és satisfactòria pels veïns de l'entorn. Això el que s'ha fet fins fa uns anys, la neteja de les zones aquestes, de solars o zones d'aquest estil, la feia neteja i es va passar a fer-la parcs i jardins. I aquí, com diu la frase feta, los unos por los otros, la casa sin barrer, i sin barrer de veritat. Això s'ha canviat i en uns mesos tornarà, diguem, a dependre de neteja, que funcionava millor la neteja, perquè no és un parc ni un jardí, un solar, i s'ha de netejar i mantenir. Per tant, això s'ha abordat, a més d'aquestes neteges que fem nosaltres com a districte dels solars municipals, que dos cops l'any fem desglossades i neteges, i d'aquells que, tot i no ser municipal, requereixen una actuació més urgent, a més a mig termini tornarem a canviar d'aquí de ment la neteja d'aquestes zones que són una mica terra de ningú perquè la neteja sigui millor. Un parell de detalls també per anar concluint, sí, la proposta de les xarxes per la caiguda de possibles. Tenim el projecte fet, nosaltres confiem abans de... Com? Possible recaiguda, diguem-ne, en el futur. Aleshores, nosaltres ja tenim un projecte fet, intentarem realitzar-lo abans d'acabar l'any, al principi és el que ve, però estem articulant el mecanisme de contractació per poder fer la intervenció. Apunta-t'ho per el proper, que espero ja poder dir que està instal·lat. José Ramón, ja hemos contestado lo que plantava i les zones, etcètera, el turó de la vida. L'Armand, que ha comentat el tema de passejar, de passejar el que és dipòsit. Nosaltres, quan vam començar el mandat, vam treballar en un grup de treball conjunt amb Aigües de Barcelona sobre les possibilitats de realitzar aquesta intervenció com a possible projecte d'aquest mandat, d'inversió, diguem-ne, de posar escales mecàniques o algun altre element, com elevadors, etc. Vam analitzar i realment, a partir
marxat, però sí, que a més ja ho sabeu, té un problema molt greu, diguem-ne, de tota la infraestructura de canonada que passa per sota i que està bastint d'aigua no només al barri de Can Baró, sinó a no sé quants mils més de veïns d'altres barris, que ara ja no recordo el número, però ho vam treballar en aquell moment, un any i mig, i era molt potent. Aleshores, l'única viabilitat per tirar endavant aquesta actuació suposava desviar tota aquesta canalització d'aigua per el que era Pasteur, apropar-la a la carretera Carmel, tornar-la a baixar per Josep Serrano, i suposava una intervenció que tot això triplicava el que era l'actuació de poder fer unes possibles escales mecàniques. Clar, davant d'aquest import que sortia del que tenim, les fites del que hem anat repartint a tots els barris, aquest mandat ho feia inviable. Però és que tècnicament té una solució complexa per això. Que tot el que sigui intervenir i gratar dient sota les escales actuals del passatge ho fan complicadíssim per això, per un tema de costos que es va calcular i es va veure possibles solucions amb aigües de Barcelona. El que passa és que, com us hem anat informant, inclús amb trobades que hem tingut aquí de consciència de districte, etc., tot el que són les inversions del mandat estan establertes, estan, diguem-ne, ja tancades a pressupostos i estan per anar-les realitzant. Aquí sabeu que tenim Raimon Casellas, com hem comentat abans, que també tenim de Major Cortada. Tenim una sèrie de projectes que estan en marxa, però aquest ja és impossible inhibir-lo a aquest mandat. No, un únic tema, el que comentava el Nil dels allotjaments turístics. En aquest, com sabeu, hi ha una planificació per primer cop a la ciutat per fer front als allotjaments turístics. És una qüestió doncs, que han demanat molts veïns a tots els barris, no? I ara mateix, de fet, no? Doncs ja fa temps que els efectes negatius, que també en té de positius, però que els efectes negatius del turisme són un dels problemes, no? que més ens demanden els veïns que solucionem. No sé, desconozco tu caso particular y se pueden hacer alegaciones sobre cualquier sanción para que la revisen los servicios técnicos, pero els processos d'inspecció que s'han anat fent des de ciutat es feien també sobre pisos turístics que no estaven declarant cap activitat econòmica, o sigui, que estaven exercint una activitat econòmica sense haver-la legalitzat. No? Doncs, hem de tenir en compte, no? Doncs que hi ha moltíssima activitat econòmica a la ciutat que paga els seus impostos i contribueix, no? al manteniment de l'economia de la ciutat i, malauradament, tenim encara molts pisos turístics que no estan pagant cap mena d'impost. Per tant, no tenim manera d'obtenir, no és que ens faci gràcia especial cobrar impostos, però si volem doncs, obtenir recursos per pal·liar els possibles efectes negatius del turisme, els hem de treure en primer lloc de l'activitat turística i això es fa mitjançant impostos. Per tant, no? Doncs hi ha activitats a la ciutat que estan fent activitat turística i per tant només contribuint als impactes negatius sense facilitar impostos perquè l'administració pugui fer alguna cosa, no? per poder gestionar tot això. Per tant, no? Jo desconozco tu. Bueno, no, yo no voy a entrar a discutir el caso de cientos de personas, ¿eh? O sea, te lo he dicho, si quieres, hablamos de tu caso con alegaciones, ¿vale? No. Cualquier actividad económica en esta ciudad, además de pagar impuestos,
impuestos tiene una licencia para ejercer esa actividad, que es lo que debe hacerse también en el caso de la actividad turística. Ahora mismo, lamentablemente, en esta ciudad hay muchísimos apartamentos turísticos que no han operado y que continúan operando sin ningún tipo de licencia frente a otros negocios de la ciudad que tienen su licencia, sus tasas, sus impuestos, etcétera, ¿no? Por lo tanto, nosotros hemos intentado hacer una legislación que por primera vez pues aborde este problema. Insisto, desconozco tu caso particular y si hay algún problema sobre esta sanción, se pueden hacer alegaciones porque la legislación es garantista para proteger también a todo el mundo. En todo caso, Parlenda que tema, ¿no? Y atrás, poder hablar personalmente al distrito y espera un momento, porque podría dar el consejo por Pau que cosa m'he oblidat d'una resposta a la Glòria, que comentaves també el tema de les voreres i els postres de Berlianes. Nosaltres vam rebre la petició i la vam avaluar. Hem fet una primera part necessària, que és veure realment quines són aquestes necessitats, les més urgents, ja s'han anat fent aquestes petites intervencions de les urgències. I el que s'ha fet és també quantificar la necessitat, diguem, econòmica, que ronda els 200.000 euros, i ara estem mirant pendents de veure si ho podem encabir les inversions d'aquest any vinent o el següent per poder fer-ho. Encara no ho tenim, quan ho tinguem, els veïns, diguem, esperem en breu poder-vos explicar que fem la intervenció, que tenim els diners i que podem fer-la el més aviat possible. Però ara estem en aquesta fase prèvia, que és veure les necessitats i poder quantificar-ho. I acabades les... I aleshores, com que... Disculpeu una cosa. La petició s'ha entès, diguem, la necessitat s'ha entès i s'ha avaluat i us estic dient que estem treballant per poder fer-ho el més aviat possible. Si voleu ara, a l'acabar, en parlem i us intento concretar una mica més, però aquests tet-a-tet a distància jo crec que no tenen massa... No, un segon. Jo ho deia perquè el cas concret de l'allotjament, el cas concret d'això, més informació que el que t'acabo de donar, no en tenim massa més. Però jo, si us sembla, donaríem per tancat al Consell de Barri, us agrairia l'assistència un dia més i us diria que ara, a cost un moment, parlem més millor. Diguem-ne. Moltes gràcies per venir a dir la propera.